Molt benvinguts a un nou episodi de Catalonia Ham. Bones festes a tots. Bueno, ja gairebé bona entrada d'any perquè Nadal ja ha passat. En companyia de la Eco Alpha 3 India Papa Exro i David. Hola, David. Hola, molt bones, Tomàs. Què tal? Com esteu? També en companyia d'en Xavi, Eco Alpha 1 India Víctor Bravo. Hola, què tal? Com esteu? I qui us parla, la Eco Alpha 3 India Mai Romeo Tomàs. Des de la Garrotxa, a veure un segon, deixeu-me que faci una prova de que estem sortint correctament en streaming, que no tengo claro. Pues mira, sembla que sí. Sembla que sí. Perdoneu, que vegi que l'àudio surt. Sí, surt. Sortim, perfecte. Doncs benvinguts tots i d'aquí una estona esperem que pugui, si no hi ha cap inconvenient, pobre, que tenia problemes d'última hora, a l'amic Lluís. La Eco Alpha 6, no sé mai el seu... ho tinc aquí. Lo digo. Eco Alpha 6, Alpha Papa Juliet. Com segons la zona, no portem la mateixa dinàmica. Molt bé, nois, que contents de trobar-vos en festes. Sí. Ha costat una mica després de tants dies, que hem tingut jo he tingut moltes vicissituds a la vida i per això portem aquest decalatge d'enregistrar la nostra tertúlia habitual. Com esteu? Què tal tot? Molt bé, la veritat és que... Sí? Molt bé, sí. Ja et dic, per coses de la vida tampoc m'he pogut dedicar tant a ràdio com m'agradaria, però bé, hem fet les meves cosetes. Quin mono tenim, Sí, tenim mono de ràdio, Al Nadal es nota molt i no és... Llegia amb el Carmelo, per cert, parèntesis, el Xavi, que no ho he dit, però sempre se'm passa perquè ho dono tan per fet i no el que acabo d'explicar. El Xavi té un podcast magnífic, curradíssim, que té fins i tot contes de Nadal, que es diu CQ en freqüència, que l'heu d'escoltar. I si no sabeu per on començar, comenceu per aquest últim, que has fet un curro. O sigui, jo només pensava la de quantitat de pistes que tenia que tallar i muntar. I a part, això per la part tècnica, però entre que escoltava, pensava en la part tècnica, veia com havia quedat amb la participació de la teva filla, de la teva dona, no? Amb tot... De les dues filles i de la dona. O sigui, que deia Hitchcock, no treballis mai amb gossos i amb nens. Doncs jo directament he agafat els nens i he dit, vinga, todos per aquí dentro i vinga. Va quedar supermaco d'entranyable i molt graciós i les veus i jo pensava, ostres, quina feinada de... Sí. Jo crec que tothom et ho va dir, no? Al grup de Telegram tothom deia, felicitats, crec que va encantar a tothom. Sí, però saps què passa? Que al final, jo és que soc molt... Això és com el porc, no? S'ha d'aprofitar tot, tio. O sigui, no tinc temps, estic aquí ficat, estic treballo a casa, etc. He d'aprofitar-ho tot. Llavors, quan ho vaig plantejar era... ¿Qué tengo a mano? ¿Qué tengo a mano? La família. Abre la puerta i lo primero, no? Vinga, va. I l'experiència més ha sigut molt maca perquè això queda. Vale? I quan les meves filles siguin grans, les podran sentir i nosaltres les sentirem quan eren unes nenes, etc. Però a més, han tingut... O sigui, és que ho han fet molt bé les tres. És que m'ha sorprès fins i tot a mi perquè ho han fet molt bé. I m'ha agradat molt fer-ho. Sí, a més, hi ha un altre tema, Una cosa és que ells vegin que tu fas un podcast, que tu et vegin cada dilluns gravar-lo perquè surtis dimarts, tal, i això està bé, i veus el papa fent-ho i tal. I altra cosa és que participin. Correcte. És una altra lliga, un altre nivell, i segur que s'ho han passat... Bueno, segur que els hi ha agradat, perquè a més és que el resultat final és supercurrat, o sigui, molt xulo. Els hi ha agradat molt i ja et dic, o sigui, per mi era... Això que deies, també, fer partíceps, intento fer partíceps als que tinc a casa perquè ho deien a l'episodi, no? Que al final també elles viuen les alegries i també l'estrès, les penúries, vale? Estan de vacances, estem gravant això i ja estic a meitat de gravacions i de preparar l'episodi de demà, que estan de vacances, acabo d'arribar de deixar la nena, la petita en un compleanys, etc. Llavors, és clar, és estrès, ho viuen això, no? Doncs com a mínim que sigui allò de dir, vale, això és una cosa de tots. No és el papa que es tanca aquí a l'habitació a fer les seves coses, sinó que és una cosa com familiar, no? I m'agrada per aquesta banda.
Sí, molt bé. Bueno, posat aquest com a exemple per donar una pista a algú que entri a CQ en freqüència per primer cop i pugui escoltar un podcast. Però és que últimament, tio, estàs que te sales perquè fas podcast de faros, no sé quantos de aquí. No, està superxulo. El currazo que es fa el Xavi amb cada podcast és que els que fem podcast sabem la feina que n'hi ha darrere, més enllà de l'àudio, i tu cada setmana és que, vamos... Sí, començant per tenir el, diguéssim, el calaix d'idees, a fer cherry picking d'una. Sí, és com això ha sigut... No, he sigut jo, és la meva família. És la meva família que crida. És que tinc aquí... No es veu, amb la càmera no veus. Anava a dir psicofonies. Misha, vine aquí. Saluda al personal. Vinga. Que he rescatat una gateta. Ara pujarà, perquè aquesta no es talla. Bueno, pues eso. Molt xulos els episodis i molta feina. Això claríssimament. Agraït. Bueno, això, el que deien, això venia a col·lació de que volia treure el tema aquest que el Carmelo aquests dies, Carmelo és una persona, un membre més del grup de Telegram de CQ en freqüència, padrino nuestro de satélites, i va dir, hòstia, és que tinc un mono perquè no puc, estic fent de papa, estic fent de xòfer, estic fent de tot, i això ens ha passat ens passa assegut a tots aquests dies de festes, que a priori un diria, hòstia, genial, perquè tinc temps de fer ràdio. No. Tens obligacions, tens gent per casa, tens coses. Quin rotllo, sí. És un rotllo això, perquè clar, dius, a més, per exemple, els que som autònoms, són unes dates en què entre cometes, els clients, entre cometes, això, però no t'emprenyen, no et truquen perquè estan a les seves coses i dius, ostres, tu, la tarda aquella tonta del 31, per exemple, o del 24, em podré seure a soldar, a fer no sé què, a fer ràdio, tal. No pots perquè has de fer encàrrecs, has de fer, ves aquí, ves a buscar les vieires a no sé on, ves a... I ja... És horrible. Com es nota que el Xavi està a Galícia, I ho deixa caure, com el que no ves a buscar les vieires. Bueno, entre d'altres, però alguna cosa bona ha de tenir, no? Està lluny del bull negre. Sí, i del bull blanc. I també, ostres, bueno, ara després ho explico l'anècdota. Abans, no vull que se m'oblidi, en Joan Leona, que ens està seguint ara a YouTube, que segueix bastant el canal de Catalonia Ham, molt maco. I diu, parlant de l'episodi de Nadal, del conte de Nadal, diu, ei, i superentranyable, em va faltar res per la llagrimeta, bona tarda. Gràcies, Joan. Molt maco. Bueno, aquí tenim altres coses. Això aprofito. Mira, vaig començar la història. Vale? Des de l'última vegada que jo vaig parlar amb vosaltres, jo estava en un QTH, en un lloc diferent, estava a Sabadell, amb avantatges, moltes avantatges, vale? Perquè podia desplegar una ENFET des de la terrassa i tal. I clar, m'he vingut a un lloc que no tinc aquestes possibilitats. I que fa molt de fred, perquè avui hem fet una excursió. Mira, un lloc que us recomano si veniu per aquí, per la Garrotxa i en concret per voltants d'Olot, hi ha una zona que es diu la Vall del Corb, que és una vall poc coneguda, perquè aquí les dues valls més conegudes són la Vall d'en Bas i la Vall de Bianya. Vale? Doncs aquesta és una vall molt poc coneguda, que està com oculta, de molt fàcil accés, anar caminant, i té dues ermites molt maques, molt famoses. Vale? I a més és una vall que es veu tot el Pirineu des de la vall. És tota aquesta part del Pirineu oriental. I això, i fa tant de fred que avui hem anat tard, perquè avui a Mercat d'Olot, hem anat a Olot al mercat, després hem anat amb uns amics a fer una caminada i, coi, era a les 12. Doncs havia una curva obaga, que havia gel, havia dues ambulàncies, els Mossos d'Esquadra, algú s'havia patinat caminant del gel que hi havia. O sigui, aquí carda un fred que no vegis. Aquí fa fred. Sí. Pels que som més de vora mar, que ho sapigueu. Segurament teniu més fred allà que aquí, Aquí a Galícia apreta depèn de... A lo millor tenim unes hores que apreta una mica més el fred, però per la resta la veritat és que no et diré que amb mànigues de camisa, però bueno, més o menys. Nosaltres, el tema és que estem molt orientats o sigui, jo visc, o sigui, de fet la Garrotxa en general, està orientat a cara nord. Clar, us entren aquí els vents gelats i gèlids del nord. I quan hi ha aquesta situació com ara aquests dies d'anticicló, que l'aire fred cau a les valls, no? Doncs clar, nosaltres som valls pirinenques, entre cometes, i
no són ben bé valls pirinenques, però igualment el fred s'escola i nosaltres ens aixequem cada dia -4, -5, -3. Déu-n'hi-do. Gela. Déu-n'hi-do. Bueno, del canvi de QTA, és un tema que volia parlar, perquè, clar, cada vegada que canvies de lloc et canvia tota la perspectiva. Sí. Vale? Per lo bo i per lo dolent. I, hòstia, porto molts dies donant-li voltes a coses que s'han de fer, proves que he fet d'antenes i bueno, he perdut i he guanyat coses, vale? O sigui que, no sé, Però m'ha fet aprendre, o sigui, antenes que jo havia provat en un altre QTA aquí, que les havia descartat perquè no em funcionaven o no em rendien prou bé. A la situació actual les he tornat a donar una segona vida amb resultats magnífics. Ara entenc aquells radioaficionats que no tiren ni un cargol, que ho tiren tot col·leccionat i no tiren nada, perquè jo he recuperat antenes que les tenia o trossos d'antena que tenia parats i els he posat en marxa i ja ha funcionat. Ara estic treballant. Us recordeu, estava amb una Enfet Halfway i, bueno, ja sabeu, funcionava molt bé. Però aquí treballo amb la Dipolo, amb un Dipolo rígid, que només puc fer 20 metres perquè, a veure, puc fer més, però clar, haig de pujar, l'haig de baixar, l'haig d'ajustar, l'haig de tornar a pujar, és una mica rotllo. Aleshores, em quedo amb 20 metres, però és que ho estic passant superbé, fent contactes molt llunyans i molt forts. I con el lineal, que això que ara també en parlarem. I con el lineal. Però bueno. Sí. No, és molt curiós això que comentes. O sigui, al final ho hem comentat moltes vegades, que la teoria és una cosa, però la pràctica després és una altra. I, per exemple, tu i jo tenim la mateixa Enfet i la teva Enfet, el teu QTH anterior anava de conya i a mi no em funcionava tan bé. Jo 10 metres continuo sort. Aquí el meu QTH 10 metres continuo sort. I és això, i a mi de vertical doncs, em funcionava millor. És que és curiós, sí. Al final la teoria és una cosa, però tothom ho diu. La teoria és una cosa, però tu fins que no arribes, ho proves i veus que realment funciona i com funciona el teu QTH o a les teves condicions, o sigui, no té res a veure. O sigui, no te'n refis. L'antena depèn de tot el que té al voltant i, clar, al final és que és això. La mateixa antena, a mi quan em venen em diuen no, és que aquesta antena o aquesta altra és la que... No. Només me'n refio, saps de què? D'una torre i les directives. Això sí que, més o menys, aquí no hi ha trampa. Ara, Enfets, verticals, etc. Tot això depèn del teu QTH, depèn de mil coses. I la història és que després... Clar, una vegada tens els equips, que ja el tens, l'equip no el canvies perquè canvies de QTH, no té sentit, no? El lineal, bueno, depèn de si el pots fer servir o no amb l'antena que la utilitzis. Però antenes, al final, acabes tenint un munt. T'acabes deixant molta pasta en antenes. Antenes, accessoris, cables... No me hables. Ja, però jo he aprofitat el que és el core de la Big Ear, que és una antena MFJ, que fa un dipol amb els màstils amb l'antena telescòpica, ¿vale? I he posat el David ho coneix perquè és l'antena que fem servir quan fem pota. Aquella antena va molt bé en ground plane a terra, amb la Magic Carpet, amb el... Bueno, tu ho has vist. Sí, dona-ho fer. Va genial. I després un altre tema molt interessant, les ubicacions. Aquí, no sé per què, Austràlia i Nova Zelanda entren fort, perquè no és que ara estigui en un lloc i tingui el dipol rígid amb pota al mig de la vall d'en Bas, també tenia contactes amb Nova Zelanda. Vol dir que l'orientació de l'àrea on jo estic afavoreix, amb determinades bandes, en aquest cas 20 metres, determinats rebots o determinats contactes. Que això a Barcelona o a Sabadell no em passava igual. Bueno, potser, a veure, també té a veure amb el soroll. Vull dir, clar, al final, si tu el sents, potser abans tu arribaves igual i ell t'arribava, però si tenies un soroll molt... Dic jo, no ho sé. Home, m'arriben els australians, Xavi, amb 9+10. No és un tema de soroll, perquè els hauria de... No para de fardar el tio, no para de fer vídeos, no para de fardar... Sí, però això també pot ser la propagació, poden ser les condicions d'aquests dies, perquè mira, just ara estava Mira, Lluís ens està veient, tot i que no està participant, pobre, ens està veient
i diu, hi ha molta activitat aquests dies a 20 metres i li dono la raó, és cert. I a l'Andreu Guinar, bueno, saluda, ens diu bona tarda. Hola, Andreu, maco. Diu, és l'activitat volcànica. Doncs no t'estranyi. No és l'activitat volcànica, però la terra volcànica és molt porosa. Aquesta comarca és molt... s'assembla molt al nord, en el sentit de verd, de falgueres, el tipus de paisatges, a mi em recorda molt el País Basc. Vale? I com és una terra porosa, perquè és una terra de pedra volcànica, la gent coneix la Garrotxa pels 3 volcans clàssics, ¿vale? El Santa Margarita, el Cruscat i no sé quantos. Però és que aquí hi ha 70 cons volcànics. Perdó, és que em fa molta gràcia el Cushcraft. Sí, el Cushcraft. El Cushcraft. Sí, és el Cruscat, però bueno, sí, Cruscat. Sí. Se li va. A mi se me'n va i sempre que el sento penso, el veig allà amb una antena a dalt, amb una Cushcraft a dalt, saps? Jo estic al voltant de volcans. Tinc el Cruscat... Bueno, el volcà el Cruscat està a la zona, diguéssim, de visita, on està també la Fageda d'en Jordà i tota aquella zona. Al Olot, si tu vols, o sigui, a la part alta d'Olot, tu continues pujant i puges un volcà que és el Mont Sacopa, que hi ha una petita ermita a dalt de tot del volcà. I al costat, separant diferents barris, hi ha un altre que es diu... que vaig haver d'explicar, vaig haver de dir el nom de 5 volcans perquè em donguessin a l'empadronament aquí. Em van fer el test. La Garrinada, que és el volcà que tinc just davant de casa, vull dir que estic envoltat de volcans. I jo dic, ja ho deia l'Andreu, ara, de l'activitat volcànica, no és l'activitat, però el terra volcànic i la humitat que hi ha aquí, jo crec que també afavoreix molt el funcionament de les... O sigui, influeix en el funcionament de la ràdio, de les antenes en aquest cas. Sí, les zones són molt determinants. És curiós. Sí. No sé si teniu molta aigua freàtica, perquè això també té importància amb el tema de les antenes. Sí, i això que estem en una època de sequera, anys de sequera que anem arrossegant, i a més en la comarca es nota, però aquesta terra és una terra de molta aigua freàtica. I, de fet, és una terra amb molta humitat. I, mira, parlava amb uns amics d'aquí que tenen un mas a prop de la Vall d'en Bas i són del Maresme, David. Van venir aquí... A gent bona. Sí, van venir aquí buscant refugi. Clar, el mas està condicionat i tot, no? Vull dir que no és una cabanya en medio de la nada. I diu que la noia va posar el seu armari i tal, van arribar a la tardor, va posar els abrics, no sé quantos, i clar, a l'armari de la roba d'hivern no el va tornar a obrir fins l'any següent, pràcticament, perquè va arribar l'estiu i tal, i quan va obrir estava tot florit, tio, de les humitats que pugen de l'aigua freàtica. Jo tinc un traster a baix al pàrquing i no puc deixar coses a terra, les tinc que posar elevades perquè s'humitegen del filtre de l'aigua del terra. Per posar-vos exemples de l'aigua d'aquí. Sí. L'Andreu diu, jo soc d'Osona, sé de què va la Garrotxa. Sí, són molt especials, tio. Bueno, deixem de parlar de la Garrotxa. Jo només us volia treure a col·lació del tema de la ràdio, que he notat una diferència, sobretot, clar, perquè una cosa és que tu surtis d'excursió un dia i l'altre que hi visquis, vull dir que és molt diferent. He provat moltes coses. Em vaig comprar una antena que era multibanda. Era el mateix que tinc ara, un dipol amb UV, però les puntes, cada punta tenia una longitud diferent per 40, 20, 15, tal. Hòstia, un rendiment de pena. No em funciona. Em va molt bé que sigui multibanda perquè puc fer digitals i puc fer moltes coses i no necessito estar enganxat a una única banda, però molt mal rendiment. No m'ha funcionat bé. I què has fet amb aquesta? L'has pogut tornar? No l'he tornada. No. Saps el que passa? Que amb això que deia, que com cada condició canvia, jo ja no devuelvo una antena, tio. Totes les antenes es queden a casa perquè segur que li trec suc amb unes altres condicions. O inclús amb les condicions actuals perquè no tinc multibanda. Sí, això d'haver de canviar i d'ajustar, que te voy a contar, David, que tu has d'ajustar cada vegada que vols canviar de banda, és al final, quan t'acostumes a la comoditat de tenir una antena multibanda que no has d'anar retocant cada vegada, ostres, és un rotllo. ¿Vale? Tant és un rotllo que no me muevo, no em moc dels 20 metres. Estic aquí...
Tu també, a tu t'agraden molt els 10 i també els 20. Has pogut treballar 10 allà o només 20? Sí, i curiosament el mateix dipol, les mateixes condicions, el mateix lloc, la mateixa alçada, només escurçant la part telescòpica per ajustar-la a 10 metres, funciona, però no funciona ni de llarg tan bé com la de 20 metres. Ni de llarg. Però comparat amb el teu antic QTH, funciona... La hem fet Hallway a 10 metres, funcionava de meravella. És que aquesta... O sigui, tenim la mateixa, eh? I jo crec que era la ubicació, perquè jo en la meva hem fet 10 metres, ni en vertical ni res, Mira que he fet proves i de més, i no escoltava, vamos, ni una decena part de les coses que tu escoltaves. Tu 10 metres, allà tenies un forat, jo què sé, tenies un rebot o jo què... No sé el que tenies allà, però tu, és que el que tu feies en 10 metres... Bueno, ja t'ho deien altres amb dipols i amb torres i tal, que tu escoltaves molt millor amb el fil que ells amb antenes més sèries. El Jordi, l'amic Charlie Lima de Barcelona, que té una directiva de 3 elements, em deia, tio, tu escoltes més amb la hem feta d'allà que jo amb la 3 elements. Sí, sí, és... A vegades, no sempre. Però bueno, que jo ni a vegades ni deixar de vegades, També té a veure, suposo, que el Flex té un receptor determinat i potser el 7300 no arriba a tant. Mira, això li comentaven al David l'altre dia. Te'n recordes, David? Sí. Jo en digitals, Xavi, jo continuo fent servir l'Icom 7300 per treballar digitals. No les treballo amb el Flex, ¿vale? I perquè són... O sigui, tinc com 2 rutes diferents. La ruta 6400 lineal a l'antena i a l'altra, a l'Icom per digitals no es fa servir lineal. ¿Vale? A Sabadell, amb la EMFET, havia de tenir totes les bandes atenuades em sembla que era 20 dB, perquè si no es saturava i no se sentia bé digitals. Aquí no ho necessito, perquè aquí el soroll ha baixat. Bueno, en els moments més difícils o sigui, on hi ha més soroll de banda a 20 metres, tinc un 5 o un 6. Pues clar, és que és otra liga. Jo ahir estava a 9 a 20 metres. T'ho vaig llegir? Sí, sí. O sigui, ahir vaig començar a fer... Dic, vinga, em fico una estoneta, començo a fer QSOs, començo a fer crides, em comencen a contestar a Alemanya, a Polònia i tal. Dic, mira, m'ho passaré bé. Pum, soroll i apaga i vámonos. No vaig sentir res més. Sí, és molt curiós, perquè hi ha com umbrals de soroll. Jo, mentre estigui a Santiago 5, puc fer treballs normals, de contactes normals, sento amb comoditat, no hi ha un fregit de fons molest. A la que passa de 5 a 6, que és un Santiago, que no és tan gran. Fregits, soroll... Sabeu aquella mena de... És que no sé com explicar-ho. Si mires un SDR ho veus molt clar. Veus com una part que s'omple de seguida a tot arreu de... Veus els punters blancs a tot el waterfall, que és el soroll, dius... I és un Santiago, perquè jo quan estic amb Santiago 5 això no em passa. Però clar, aquí el que he notat és que arriben les senyals seu... Primer de tot, respecte a una EMFET Hallway que té un comportament, si la tens, com en el meu cas, amb UV invertida, té un comportament molt proper a una antena vertical, amb lo bo i lo dolent, molt més omnidireccional, més soroll i tal, amb un dipol que és horitzontal o en forma de V, es nota molt més la directivitat. Molt. I a més, amb soroll baix, la notes encara més, la directivitat. Perquè les senyals de seguida canvien una mica a la que gires un punt aquí o un punt allà. En canvi, he perdut les bones senyals que m'arribaven de Canàries. Ara el Carmelo l'escolto, però amb el Xavi l'altre dia, tio, a tu, però no només a tu, al Rube, o sigui, tota la gent de Galícia us escolto com si estiguéssiu a la meva fucking cuina. Vull dir que... No, ja tu se't sent perfecte per aquí, o sigui, és una passada. I de fet... Li fot xitxa per no oir-lo. No, però he de dir que el David també, darrerament el David també, Jo les declaracions que has fet amb lo de Montserrat i tal, jo et sentia molt bé, Sí, jo a vosaltres també, Jo amb els companys d'ahir del grup de Fer Freqüència de més, jo sentia a vosaltres molt, molt bé, amb senyals molt bones. A mi m'ha fet molta il·lusió poder contactar amb aquestes senyalons, Xavi, amb tu i amb la resta de col·legues d'allà, amb l'Abel, amb tots, molt bé. Estic supercontent.
sobretot perquè és que és molt còmode. O sigui, dius freqüència tal de 20 metres i vas allà i allà et tens. I El que passa que estem tan dividits geogràficament que no estem tots concentrats. I a més, no tothom treballem en totes les bandes o no tothom tenim la mateixa disponibilitat de totes les bandes, que una cosa que he donat moltes voltes per poder tenir com un lloc on poder tenir una roda, jo què sé, tots els dimarts o tots els dijous a les 7 intentem trobar-nos tal, al final es fa molt difícil perquè depèn molt de la banda i de la propagació. Per cert, l'Abel Pérez el tenim en directe, que no sé si el català... Però bueno, ha dit, bona tarda, salutacions a tots. Totalment integrat. Sí. Vaja, i tant, i tant. Només que apuntis el nom de Simvolcans ja et donem ja et dono l'empadronament d'Olot, també. Aquests canvis. Al final, el resum que us volia dir és que estic supercontent de treballar amb el dipol O sigui, jo tinc el Badipol, que tenia un màstil, que té 5 metres al màstil, és un màstil telescòpic. ¿vale? Tinc a dalt posat tinc un xoque, el xoque que vam comprar tu i jo, David, en el Mercaham, que va de puta mare, i tinc a sobre del xoque el divisor del viu i la malla, per entendre'ns, que és un triangle que ja ve de la MFJ, i els dos telescopic whips. ¿vale? Exacte, és una cosa d'aquestes. Perfecte. Quina gràcia té? Aquí no hi ha bobines. ¿vale? I com no hi ha bobines, puc posar l'amplificador lineal. Que us deia abans, abans de començar, que deia compte amb els amplificadors lineals, que quan t'acostumis a utilitzar-lo no podeu tornar enrere. ¿vale? Perquè jo me sento desnudo, ¿vale? Y sin con 100 pelo. Con 100 vatios te sientes desnudo. ¿no? Desnudo i sin pelo. I clar, amb aquesta configuració puc posar el lineal perquè no tinc cap bobina ni tinc res i aguanta el que l'echen i es nota. Sí, el lineal no fa que jo escolti millor a ningú, però fa que les converses llargues vull dir que siguin amb gent d'aquí però que hi hagi QSB, que aleshores el lineal evita que el QSB sigui tan present, o a molt llarga distància que les converses siguin més còmodes. Això és cert. Sí. O sigui, jo, per exemple, el fet de... Jo mai he volgut un lineal, per res, però des de que estàs tu fent-te mig món amb aquesta facilitat i són només 500 watts, clar, a mi jo no puc evitar pensar, bueno, potser, escolta'm, 250, 300... El que jo penso, jo penso el mateix, dic 500 no, però potser 300. Clar, 300 penseu, hi ha tres, sí, diverses coses. Si l'antena no xuta, el lineal no serveix per res. ¿Vale? Sí. Si l'antena no xuta, a la banda que decideixis, en el punt que decideixis, si l'antena no va, el lineal no serveix de res. Però demostrat, O sigui, és igual. Després, si no va, però quan dius si no va... Clar, si no rendeix, està clar que... O sigui, si no rendeix res, no et rendiràs res. Ara, si li poses 2 punts més de senyal al corresponsal, això... Sí, però l'antena ha de xutar. L'antena ha de tenir bona recepció i bona transmissió. Ha d'estar ben equilibrada, ha d'estar ben ajustada. Aleshores, posa-li lineal. Però si no arribes... O sigui, antenes que tens problemes o que tens voltes estacionàries amb una banda i tal, no esperis que el lineal et resolgui res perquè no t'ho resoldrà. ¿vale? Clar. Això una. Dos, hi ha com diversos salts, en el tema de lineals hi ha diversos salts. ¿vale? De 100 watts a 350 es nota. Que això és el que feia servir el Calum abans que els obrissin la potència a UK. Ell treballava en 350 watts i quan li passaven a les senyals es notava que de 100 a 350 havia un salt. ¿vale? L'altre salt és de 350 a 500. Són com 2 salts. I després, estan ja els senyors que van amb el quilo i mig, ja que això és una altra lliga. ¿vale? També dic una cosa, les antenes que té el Calum, jo crec que 100 watts del Calum són 500 d'un altre, O sigui, perquè aquell... No li falta antena, No li falta antena. Hòstia, perdoneu, L'Abel diu que va estudiar a la UOC, claro. Ara s'entén tot, ja. Ja està, estàs ja fet aquí. Bueno, perdona, Xavi, que t'he interromput. No.
Sí, jo també estava veient lo de l'Abel, que va estudiar a la UOC i ara m'ha deixat una mica flassejat, en plan, ostres, què dius? Sí, doncs, no, el que anava a dir és que el tema de lineal, clar, et dona més facilitat i està clar que el principal és l'antena, però quan tens una antena, jo, per exemple, considero que per les meves condicions el que tinc és el millor que puc tenir i em rendeix prou bé, amb la qual posar un lineal no de 500, però potser de 250 a 300, escolta, no m'aniria malament. Tot i que estic pensant que ha de passar pel CG3000 i el CG3000 no el suporta. Crec que no suporta els 300 watts. Però bueno, m'he estat mirant a AliExpress uns bonics... Ara esteu obrint a l'altre meló que volíem parlar avui. Espera. És que lo del lineal, jo també vaig estar parlant en privat amb el Tomàs, com funciona el lineal, i és el que t'ho diu. Dius, comences, vale, lineal, però després necessito l'acoplador, perquè, clar, saps? Comences a sumar... No és cert, eh? Bueno, depèn. Depèn les per condicions... això ho deia jo, lo de l'antena ajustada, ¿vale? I també depèn si és un lineal de transistors o un lineal de vàlvules. El meu lineal és capaç de poder treballar amb una potència reflexada de fins a 240 watts. O sigui, tota la ineficiència que no pot emetre i retorna aguantaria amb 240. Per això només li demanes amb un lineal de vàlvules, perquè te'n vas amb un de transistors i com no tingues 1.1 o 1.5, l'has cagada, perquè depèn, clar, hi ha lineals de transistors molt bons que són capaços de jugar amb això, però és que valen uns diners impossibles. Bueno, no sé, mireu-vos aquestes coses dels transistors vàlvula perquè té... I jo després he descobert de tot el tema amplificadors també la potència necessària d'excitació, que per mi era, saps? Que dius, ostres, esto també tens que tenir-ho present, no? Llavors ja és quan t'entra, depèn del que vulguis treballar, doncs t'entren 2 amplificadors en línia. Bueno, comences aquí... N'hi ha moltes derivades, sí. I després estàs mirant que quina et compres, no? Perquè, clar, el pressupost, no? Pues el que dèiem, ara parlarem, no? Hay chinitos, hay amplificadores chinitos, vale. Bé, després tens els famosos ameritrones, però cuidado que ha tancat, no? La companyia, t'arriesgues, no t'arriesgues, però això comença a estar econòmics. Després los Acom, no? Que és el que tu tens, que molt bona marca, però comença ja a tirar de... Llavors, clar... Els Acoms de transistors són cars. I quan més potència i més nou és el model, més car és encara. A veure, per què collons, parlant malament, esteu pensant en lineals? Perquè això no cai del cielo. Això té una història al darrere, ¿vale? I per tant, no sé, David o Xavi, expliqueu què esteu tramant, perquè esteu aquí barruntant aquí una... La va obrir el David. No és cert. Amb aquelles preguntes innocents. Vosaltres penseu que hi ha el grup de tele... No és cert. Primer, anem a començar pel principi. ¿Vale? Hola, me llamo David y soy un adicto. ¿Vale? O sigui, jo tinc un problema. ¿Vale? Sí, vale, me pongo así. Yo tengo un problema. Yo que sé, veig al Tomàs, em diu, mira, m'he comprado... Bueno, tinc las cornutas que funciona. Què he fet jo? M'he ido a los chinos i què us he ensenyat abans? M'he comprado per fer-lo mateix. Dic, hòstia, a veure si això... Tal, que he fet algunes provetes i tal. Què passa? Has fet proves amb la cornuta? He fet proves... Vaig intentar fer proves, que Enric, perquè la vaig liar pardíssima. Clar, jo tinc que treure per aquí per les finestres, o sigui, ja em dona el que em donen els braços. No? Clar, i no és molt fàcil de treure per una finestra una cornuta. Vale, clar, llavors... I si treus una per una finestra i l'altra per l'altra... Què va passar? Jo us explico... Vinga, l'anècdota de lo que em va passar... Vale? Clar, el que diu Tomàs, són 5 braços, o sigui, 5 metres, perdona, d'un braç i 5 metres de l'altre braç. Que sembla petit, però no és petit. No és petit. Fico la base, l'enrosco, em queda aquí, val? I dic, vale, pues ara, què faig? Pues alargo l'antena a los 5 metros, la trec i, hòstia,
Una cosa és enroscar la vertical, que és el que faig habitualment, que eso es enroscar bien. Però, hòstia, enroscar la torçada, No, eso pesa amigo. mucho, ¿eh? Eso No, pesa amigo. mucho. I no només això, si no arribes en l'últim tram del telescopi, tampoc pots baixar-la i pujar-la. Clar, Que és per això dic que quan dius, hòstia, però si de 20 a 10 només has de recollir. No. Súbete, jo tinc una escala i m'haig de pujar damunt de l'escala per arribar a l'últim tram per intentar estirar-la o arronsar-la. Mira, doncs vaig començar a intentar muntar, o sigui, la de 20. Vaig començar a caure així de cantó, caure. Se me iba. Tenia un pal, no sé què, al final, resumen final, va relliscar la varilla, va començar a baixar per tota la taulada, val? Va caure tot el pis de baix, va donar a la terrassa un soroll, la varilla prendre pel cul, la dona cridant, què passa? I vaig liar una casa que no vegis. Digo, vale. I se't va trencar la varilla. La varilla se'm va trencar, pero como soy hombre precavido, tengo 3 varillas que me cuestan 10 euros en AliExpress, ¿sabes? Vaig comprar un pack, són les xinites. I llavors l'he provada a 10 metres, que és extendre 4 o 5 trams, val? I això ho treballo a 10 i 15. 2,57. 2,50, sí, però bueno, Més o o sigui, ho tinc apuntat aquí la xuleta. I les primeres impressions és que m'agafa més soroll que l'hem fet. O Hòstia. sigui, m'agafa més soroll que l'hem fet, sí. L'hem fet en treballa, o sigui, amb menys soroll. Hòstia, és QTH total, perquè jo la hem fet, bueno, clar, aquí no puc provar la hem fet, no tinc espai per provar-la. Bueno, tu em vas donar la idea de posar-la vertical. Sí, perquè molta gent que jo conec la té en vertical, o sigui, però Sí. bueno. Però el que et dic... Però en vertical com? Enrotllada. Enrotllada. Sí. I encara que et sobri una mica dalt, la pots fer baixar un la trosset. baixes una miqueta i tal. Jo Vale, això va ser... Jo la tinc en vertical, o sigui, fent L invertida i tampoc necessites gaire espai, eh? No, és que si Aquesta- tires cap a dalt amb el màstil i després tires cap a un cantó amb Sí. un altre màstil i fas així com una L invertida, et funcionarà. Jo la tinc ara mateix, o sigui, també una L invertida, puja una miqueta, puja uns 2,5 metres i després baixa tota la tirada cap a baix. I bueno, el que t'estava dient, vaig provar aquesta i tinc que fer més proves, he de fer més proves i bueno, ja veurem. De moment no vull treure conclusions, però per 20 no puc. O sigui, el màxim que puc treballar són 15 metres. I he provat en 10 i no milloro recepció, milloro una miqueta, però molt poc, versus l'hem fet. Ja et dic, jo aquí 10 estic tancat, però bueno. Bueno, Però el en que canvi la vertical sí que et va bé. en canvi la vertical em va de cunya. A 40 sobretot, no? Sí. O sigui, no, la vertical em va perfecta a 20. A 20, tira perfecta. I 15 també treballa molt bé. Són les dues bandes que les verticals millor treballa. La hem fet, treballa molt bé, sobretot a 40. La noto molt bona a 40, quan no tinc soroll. Aquells dies, com ara, abans de començar, ara estava fabulós. Estava a 40, estava a 20, tot sense soroll. 20 no tenia 5 de soroll ara mateix. Dic, hòstia, si no tinguéssim ara directe, hòstia, fer crides haurà que enganxar. Però bueno, el que us deia, no tinc un problema, tinc una addicció que quan veig una cosa, pues em fico. I el Xavi i jo, els divendres per la nit, tenemos unas citas, ¿no? Con los compañeros de Riojanos por la radio, ens veiem en el otro foro. I, bueno, això, jo em fico als Riojanos mentre vaig fent coses i tal, i comença a parlar, hòstia, l'Alberto comença, no, porque claro, el Quan no sé qué, y yo, ¿qué emisora es esta? Sí, no, eso es maravilloso, yo si pudiera, si tuviera dinero me lo compraba, no sé qué. Dice, es una modificación del Hermes Light 2. I dic, hòstia, Hermes Light 2? I clar, jo una cosa que he après amb aquest anys, que quan los riojanos dicen que algo és bo, és que ells ho consideren, ho han provat i ho diuen con sustancia. Diuen. I el tio deia, dice, es buenísimo. Dice, y me encanta el software que té. El Tetis és meravellós. El Tetis és el software del Sanan, dels Apache Labs, també, és el mateix software, que està molt trillat, que és un software, és open source, està fet per una comunitat, els programadors són accessibles... No, està bé, el Tetis està bé. Llavors, clar, eso que te queda la espinita. I vaig dir, bueno, vale, eren les 12 de la nit o una cosa així, vale. I al dia següent me'n prenc el cafè i dic, bueno, voy a ver esto que es esto del Hermes Light 2. I malament, ja ha caigut en el rabbit hole. I començo a mirar, dic, ja l'havia vist fa temps, però em va tirar molt enrere quan no tenia ni idea. Val? I em va tirar molt enrere els Simbats. Al principi, quan busques un equip, explores molt, i hòstia, em va tirar molt enrere els Simbats, però després aprens amb el temps, no? Els CCDRs, tot el que vam parlar, si us en recordeu també amb el grup de C-Com Freqüència, jo també vaig preguntar, dic, escolteu, els últims CCDRs, no me'n recordo quin teníem, quin vam parlar,
com funciona això. El Xavi, el muntatge que té amb l'SDR m'agrada molt, no? Que rep amb l'SDR i després emet amb l'emissora. Sí, perquè fas de hub, no? En certa manera, de hub de recepció, no? O, Clar, Xavi? i aquesta és una de les qüestions que a mi em fan ballar amb el tema de l'Hermes. Que és clar, jo tinc l'SDR, l'AirSpy F+, vale? Discovery. Que és molt xulo, l'Air Molt Spy. xulo, És molt xulo, és molt I, xulo. I us dic una cosa, i és que té una recepció molt bona. O sigui, té una recepció molt millor que el meu equip, que l'FT100, per exemple, que clar, que és un equip que té gairebé 30 anys. Vale? Però és Bueno, perquè tens tot el joc de software que els equips de base no. Igualment, Apple, o sigui, és un SDR que està pensat per a Kefa. I jo és el que més faig, a Kefa. Llavors, clar, té preamplificadors per a Kefa, filtres per a Kefa, i té una recepció molt bona. Hi ha qui diu que té millor... Bueno, ho he llegit per ahí, les males llengües. Que té millor receptor a l'AirSpy, per exemple, que per exemple el 7300. Sí, això també ho he sentit. Sí. Que jo deia, bueno, què guanyaré jo amb el 7300? Vale? Perquè al final, per l'emissió, m'és igual. Vull dir, el meu equip emet 100 watts i ja està, i no tinc cap problema. La qüestió és la recepció. Llavors, clar, jo rebo amb l'SDR i tinc l'equip i tot ho tinc interconnectat per CAT, amb la mateixa antena, tinc la mateixa antena a l'equip que la mateixa antena a l'SDR, amb la qual jo rebo per l'ordinador amb l'SDR i a vegades per monitoritzar pujo el volum de l'equip per veure, no? O sigui, bueno, doncs a veure com m'està entrenant l'equip o el que sigui, però clar, jo tinc l'espectre davant amb l'SDR Sharp, jo em moc per l'SDR Sharp i l'equip me'n va cap allà. Llavors, no guanyo res més. O sigui, en principi no guanyo res. Vale? L'única cosa que sí que guanyaria en el cas del que està explicant el David és la comoditat, que ho tens tot en el mateix equip, no has d'estar jugant ni amb el relé de commutació que fa que quan apreto PTT em talla la recepció de l'SD. Bueno, no me la talla, me l'atenua. Vale? Me l'atenua. Bueno, aquest tipus de coses, i després el tema del remot, que segurament sortirà també. Però bueno, clar, jo tal com ho tinc ara, jo tinc com un Hermes, però repartit aquí davant, vale? Amb moltes peces, sí. Sí. Bueno, l'Hermes és un equip de 5 watts. Això és el que estava dient el David, no? L'Hermes és... O sigui, t'ho venen totalment desmuntat. Et venen les 4 plaques, perquè has de comprar, no. Són 2 plaques, em sembla, més la caixa. El receptor, els filtres i la font d'alimentació, no? No, receptor, filtres i caixa de ferro. Perquè ho pots comprar sense caixa. Al final són plaques. O sigui, tu t'ho muntes, el muntatge no és un kit per soldadura, perquè jo sóc un inútil, és simplement enganxes els pins un sobre l'altre, i l'única cosa que tira la llet molt enrere és que tu, quan et donen la placa i la caixa, que no sé per què no ho fan, tu la caixa, o sigui, quan ho fiques, tens que ficar un dissipador petitet de ferro, val? Que faci contacte amb la xapa. I has de fer un foradet a la caixa per atornillar-ho tot. Val? Aquest foradet no ve fet, que no entenc per què no el fan. Jo tampoc. Val? I llavors la gent el que ha de fer és mesurar on queda, marcar, fer el foradet, l'alumini, que clar, si no tens mecanismes, potser és una mica complicat, i després polir, treure tota la pintura i llavors ficar el dissipador, que és com un dissipador de qualsevol, amb la xapa i que dissipi, perquè en 5 watts tampoc generes tanta calor, no? Això l'Hermes. La modificació, que ara no me'n recordo com es diu, Quad, la tinc apuntada, si voleu després la busco i us la dic. Per exemple, el que va fer aquest home va agafar l'Hermes Lite 2, ho va ficar tot amb una placa i una de les coses que va fer a part va ser ficar-li un ventilador a sobre per evitar aquests temes. Llavors ja t'ho venen fet i no sé si et cobren 50-60. Bueno, jo vaig veure això, saps? A mi que quan l'Alberto Riojano es diu esto funciona, jo m'ho crec, val? I vaig dir, sí, no, què faig? Dic, no tinc diners, ara mateix no. Però al final, què tens? Tens un equip de 5 watts més un lineal de 100? Espera. O sigui, aquest equip de 5 watts, és que vaig a començar a investigar i vaig trobar un canal d'un youtuber que es diu
Oscar November 7, Oscar Foxtrot, el on-off, no? Que ahí també ho diu on-7-off, val? Ah, que bo, sí, és veritat, on-off. On-off. I té una llista dedicada a l'Hermes Light des de 0 val? A Pro. Val? I t'ho explica tot, des del muntatge, Les combinacions que pots fer amb altres coses. Sí, la sí. configuració del Tetris. Vivim en una cambra d'eco, perquè jo també me'ls he cruspit tots. Clar, però comences a veure aquest tio, comences a veure el que pot fer l'Hermes, el que pot fer el Tetis. Dius, hòstia, després comences a veure vídeos de comparació de l'Hermes, de recepció de l'Hermes, amb l'equip que tu tens, Tomàs, i són molt similars. Sí, segur. Saps? De fet, segur. dic, hòstia, No, el 6400 a vegades també té problemes de saturació o QRM attacks, que dic jo. No pots... O sigui, sí que apliques filtres i fas coses, però que no és una meravella absoluta. De fet, amb el Jordi, amb l'Equalfa3 Charlie Lima, el que feia amb els QSOs, que mira, és una cosa que he perdut venint aquí, que els QSOs de la nit ja no puc fer-los. A 20 metres tindràs que moure't a 20. És complicat, però bueno, tant ell com el Joan, l'Equalfa3 Alpha Mike India, tots dos tenen Apache Labs, que el software que gestiona l'Apache Labs és el Tetis, ¿vale? I els Anans, el Tetis. I escolta'm, el Tetis és un software que evoluciona moltíssim, que té 1000 coses, que té... És brutal. És brutal, sí. Però l'Hermes és compatible amb el software del teu equip, també. A l'Hermes, o sigui, tu li pots... Però el software del meu equip... Ara no em surt el nom del software. La versió de Windows, vols dir. La versió de Windows de l'Smart SDR. El meu software es diu Smart SDR. Doncs a l'Smart SDR pot gestionar l'Hermes també. I després, amb el Tetis, o sigui, a l'Hermes, tens Pure Signal també. Tens Pure Signal. Ojito. Perquè això és l'element en els últims 4 anys que marca molt la diferència entre les ràdios antigues i les ràdios noves. Tens un Pure Signal semicierto que te'l fa el Tetis, però després tens Pure Signal totalment de hardware. Ja, això està molt bé. I ve de base amb l'Hermes. L'únic que has de fer és ficar-li un connector i soldar 2 pins. Val? Soldar la malla 2 pins i el viu amb un altre. I compte, perquè el Pure Signal és molt delicat si fas anar darrere un lineal. Clar, bueno. Això s'ha de mirar molt bé, Però que ho tens a base. El Pure Signal... Jo algunes estacions últimament que veig modulant li diria: per favor, posa't un Pure Signal, cabron, que estàs dissipant energia per tot arreu de la banda. No, això dels 3 kHz no s'ho creuen ni ells. Sí. Ja et dic, però... I clar, estàs dient, a mi, o sigui, vaig estar mirant això... Un moment, perquè segurament, perquè parleu del Pure Signal com si... Tothom el conegués, té raó, gràcies, Xavi. Estaria bé explicar què és això del Pure Signal. Tira, David. No, tira, David. Doncs el Pure Signal, al final, tu quan emets, no? Tot el que és tota la potència d'emissió s'estira amb una freqüència, amb un ample de freqüència, no? Que va més enllà del teu filtre, no sé, contra més freqüència, el Tomàs amb els seus directes es veu molt bé, perquè quan ell li fot xitxa es veu tota la muntanyeta, no? Com puja i baixa. El Pure Signal el que fa és, si tu tens un filtre a 3 kHz, fa que tota la potència quedi dintre d'aquest filtre. Fa com un filtre i condensa la potència dintre d'aquest ample de banda, en la qual tota la potència queda allà dintre i surts amb més força. És quan fas Charlie Whiskey, no? O fas FT. I no només surts amb més força, no molestes, o sigui, molestes zero a l'estació que comença a transmetre un kHz i mig o 2 kHz més cap allà o 3 kHz, perquè no hi ha brutícia de la teva emissió, que sempre hi ha harmònic, sempre hi ha una mica de brutícia al final. Clar, com talla la potència fora dels 3 quilocicles, al 3 quilocicles, 0,01 no hi ha merda teva. O sigui, és brutal. Clar, i la gent que tinguis relativament a prop, que també estigui escoltant, tampoc els hi fotràs la teva senyal i els deixaràs que puguin fer ràdio també. Sí. Podríem dir que el Pure Signal, a més, és una eina solidària. Exacte. És veritat que les emissores amb una certa qualitat, o els lineals també, perquè això també passa. Si tu poses un Pure Signal... bueno, el tema de tenir una emissora amb Pure Signal i a més un lineal és un món bestial. Ara no entraré aquí, però les emissores ja tenen filtres perquè tu no emetis
fora dels 3 kHz o dels 2,6, o de la freqüència que tu marquis, ¿vale? Però totes les emissores excepte les italianes, perquè els italians surten desparramando. Perdó, si hi ha algun italià que ofendido. No són les emissores, són els lineals. Sí, els lineals. Són els lineals els que fan aquest problema, no és l'emissora en si. Sí que és veritat que l'emissora emet fora de l'espai una mica de potència, però el lineal emmerda i encara ho escampa molt més. No? O sigui, amplifica fora del marge d'emissió. Això perquè us estava dient. Això, les emissores més o menys amb una certa qualitat ja incorporen aquest tipus de filtres o els lineals també, de tal manera que sí que és veritat que quan tu veus aquella muntanyeta que dius que quan jo faig la transmissió, per sobre i per sota del que seria els 3 quilocicles hi ha una certa emissió de potència. ¿Vale? I això és inevitable. Amb els filtres avui en dia és inevitable, excepte que utilitzis pur signal, perquè realment talla qualsevol microwatt, miniwatt que surti fora d'aquí. I això és una tècnica, això es fa això es fa en hardware i també es fa en hardware i software. Sí, ¿vale? Sí. Per això et dic, el Tetis de base ja fa això, però no és un pur signal pur perquè fa una emulació de software i tal, però a sobre és que el propi hardware ho suporta. No entenc per què no ho fan de base. Igual que no entenc per què no fan de base el forat a la caixa. La sèrie 8000 dels Flex ja incorpora pur signal. També. Llavors, clar, tu comences a veure això, comences a veure el vídeo del on-7 off, no? I comences a veure tot el que pots fer i dius, hòstia, i ja comences a calentar, no? Ja comences a calentar i dius, hòstia, esto està molt bé. És una altra lliga, sí. Digo, esto, clar, i l'equip val $325 ficat a casa. Sí. Si li sumes la caixa i li sumes el tal, sí. Sí, la caixa, o sigui, pots comprar la placa, però la caixa més filtres i placa, 325. I després tens una altra placa si vols, per exemple, ficar temes de watts. No sé què. O sigui, Però 5 watts. Però 5 watts. Entonces, ahí yo cojo y digo, vale, tengo un stopper que son los 5 watts, pero joder, menuda máquina, ¿no? Y entonces mi mente enferma... El que passa que tens tot allò que és el somni de la gestió moderna i actual dels sistemes de ràdio aficionats, ¿vale? Amb aquesta única limitació, 5 watts. Claro, ¿qué vas a hacer? Te la vas a saltar. No. Jo començo a donar-li voltes. Digo, a ver, el Xavi té un switch. Dic, clar, jo tinc el 7300. Hòstia, una opció seria anar a modo Xavi. Me'n vaig amb la recepció d'això, però perdo el pur signal. Perquè no, saps? No té sentit. Dius, ostres. I bueno, després tenia el tema de que no tenia pasta, o sigui, no tenim pasta per fer la inversió, no? Perquè ja el meu mòbil té 8 anys, ¿vale? I ja tiene rayas en la pantalla tal, i està estalviant estic estalviant per canviar-me el mòbil. Ja he desvelado, i testava, perquè han passat coses. Llavors, i començo a dir, hòstia, i va ser quan vaig començar a enviar-te un missatge. Escolta, Tomàs, esto de los lineales... Esto com va? Perquè, clar, en 5 watts, una altra cosa que et trobes és, vale, em faig amb un lineal, però amb 5 watts no excites. El meu Wacom 5 watts ni el reconeix. Diu, què és això? Necessites entre 10 i 20, millor 20 que 10, perquè faci el tuning. Perquè els lineals de vàlvules tenen, jo no diria que tenen una antena tuner, però la vàlvula en si mateix és un tuning. ¿Vale? És el que decideix. Però perquè actuï necessita un input. I 5 watts no és un input suficient. Clar, entonces dices, no, para, porque no tens. Llavors, una altra cosa que vaig fer malament va ser apuntar-me al grup de Google, del fòrum, no? Perquè tot el projecte aquest, tot mal. I vaig començar a buscar, no? I de fet també vaig parlar amb tu, escolta, tal, com va... I vaig veure llavors ja el muntatge que fa la gent, que ho parlàvem abans fora d'antena, no? I vaig trobar que n'hi ha un ampli chinito, que combina bé amb els Hermes, no? Que tothom ho munta amb els Hermes, que és el PA50 Plus, em sembla. Em sembla que és aquí. El Plus, no l'altre, perquè el Plus és el model... Quants watts té de sortida? Aquest et dona 50 watts. De sortida? De sortida. Amb una excitació de 5. Amb 5 et dona uns 20-30, aproximadament, per lo que he vist. I et dona la info de ROE, també, em sembla.
Sí. Amb una, perdona, de Xavi? Que té una pantalla, a més, té la pantalleta i la pantalleta ja, o sigui, et dona tota la informació de ROE, de tot, o sigui, molt cuco i molt complet, eh? Clar, entonces dius, bueno, entonces... Si me Ja, però planto- 50 watts és la meitat d'un 7.300. Sí, 50 watts és la meitat d'un 3.000... Sí, d'un 7.300. Però pur hòstia. signal. I pur signal. 50 watts pur signal. Ja, però... Y llavors aquí es cuando empiezas a pensar, pero als 50 watts, ¿cuántos Santiagos me daran de més, saps, de diferència? Perquè aquí hem tingut aquesta conversa. Te da un Santiago 2 de diferència, però De cuidado. 50 a 100 no crec que hi hagi molta diferència, David. Però després el compensa massa el pur signal. Correcte. Val? Que estem parlant I- del mateix que el QRP, no és el mateix QRP en Charlie Whiskey que en Fonia. Vale? Val? I vaig estar donant-li voltes. I què va passar? Va arribar un altre divendres. Val? I volvint a los riojanos. Mal, Le iba a decir al mal, Alberto, mal. Alberto, que me lías con esto, ¿vale? Y van a decir, no, es que yo si podía me lo compraba. Y aquí va y digo, joder, pues venga, pues... Va, allargarem el mòbil un any més. Vaig agafar el pressupost del mòbil i he demanat l'Ernest Light 2. Ah, l'has I demanat ja. Ja el tinc demanat. Hòstia, David, has d'explicar l'experiència, perquè tot pinta... Sí, pinta Però molt bé. No he demanat lineal ni he demanat res. He No, demanat només l'Ernest. l'Hermes. De De moment sí. l'Ernest. Ja, has fet bé, has fet bé. Agafo l'Hermes i després prendré decisions. Sí, perquè entre avui i demà pot sortir un lineal super estupendo amb 150 watts, ¿vale? I no sé. No, Clar. a veure, llavors he trobat lineals molt xulos. N'hi ha un que és l'RM Italy, em sembla que és. Una marca. RM Italy, sí. És una, Val? o Que si aquest fan té lineals. lineals per 600 euros que et donen 300 watts. Però algú l'ha provat amb l'Hermes? I sí, la gent, amb els foros, és que clar, el problema dels foros és que la gent el recomanen, no? Llavors, amb els 5 watts que et dona l'Hermes podries estar al voltant dels 200. L'excitaries al voltant dels 200. Déu-n'hi-do. I és de... Transistors però o vàlvules? aquest és de transistors. Mm. Llavors, què passa? Amb el tuning de l'antena, no sé si em funcionaria bé o no, saps? O sigui, perquè l'antena la hem fet, no tinc un U a totes les bandes, tinc un U4, U5, saps? Ostres, no ho sé. Llavors, David Joan My Hero. perquè us fa una idea, eh? El Joan diu al xat. sí. Sí, però això, o sigui, mira, no s'enganyo, tinc el mòbil, a veure si es veuen les línies. Bueno, tinc línies en el mòbil de la pantalla trencada, ¿vale? Això són línies de pantalla trencada, que és que me'l tinc que canviar. Espera't, Joan, espera't que el provi l'Hermes i que ens digui com li va. Vale? Jo he de dir que em sembla una bona decisió perquè en el seu dia també vas preguntar pel tema de l'SDR, És que... així, i clar, al cap i a la fi, el que faràs serà provar com si fos un SDR, tindràs un per recepció, però amb la possibilitat, clar, i això és molt gran, que és que tindràs la possibilitat de convertir-lo en un, entre cometes, i perdona. Entres a la lliga... Convertir-lo en un flex. No. Però entra a la lliga dels Apache Labs, entra a la lliga dels, com es diuen aquests russos, els experts? SDR... Els SDR, sí. Expert, no? Experts. Vale, sí. Clar, entres a la lliga dels Apache Labs, dels SDR Experts, dels Flex Radio, amb una inversió comparat amb tot el que costa l'altre, molt petita, i tens fins i tot l'última tecnologia d'aquests sistemes, que és el Pure Signal. És que per això dic que està molt bé. Fins i tot m'he plantejat vendre'm el 100.300 si funciona bé. Saps? O sigui, a compte del lineal. Clar, o sigui, clar, dic, a veure, que aquí no somos ricos, o sigui que aquí a lo millor la gent pensa que me sobra el dinero exporta. No, a veure, jo que atamos las longanizas con perros. Sí, no. Jo portava 8 mesos estalviant per al mòbil, ¿vale? I portava 400 pavos i m'he quedat a zero ara, ¿vale? Llavors dic, pues si veo que això m'encanta, pues segurament el que faré serà treure'm de sobre la 100.300 amb tot el... O sigui, o la 706, però què passa? Llavors no puc... La 706 és un equip de col·leccionista, això no te'l pots treure de sobre. Però és que m'agrada molt la 100.300. O estalvi durant 2 anys. Que permet fer digitals i més coses. Però bueno, ara no tens pressa, ara has de provar. Ara t'ha d'arribar i l'has de provar. Sí. Pregunta. Perquè està dient el Tomàs et permet fer digitals i tot això. Clar, jo no... Això no ho tinc clar. Per exemple, amb l'Hermes,
tema digitals, tema FT8, tema tot això, sense Ho pots fer, problema, ho pots fer. no? Els fòrums ho fan. No sé molt bé com va, perquè no ho he mirat. Jo, sincerament, si finalment em quedés en les dues, jo continuaria fent digital segurament amb els 100.300. I l'Hermes me'l deixaria més per fonia. Però en els fòrums fan digital i fan Charlie Whiskey amb l'Hermes. O sigui... Amb la Bel, crec que va ser amb ell, vaig estar parlant, ell estava fent servir una... Saps l'Òscar Eco Zero Mike Eco Tango? No, el Pol, el que està a Eslovàquia, Sí, que feia aquelles antenes les Magnetic sí. Loop, saps? Caseres, de QRP, ¿vale? Pues ell estava a casa seva enfocant la Magnetic Loop al balcó amb 5 o 10 watts, no sé què em va dir, i estaven fent cohesió. Vull dir que... Això sí que ho tens gravat, no? Em sembla que ho vaig veure en vídeo. Sí, el vaig veure en vídeo. Crec que sí. Òscar Maiziro Ecotango. Gràcies, Abel. Que és la que té ell. Sí. Pues, escolta'm, 5-9, l'escoltava. 5-9. És que, a veure, tu has estat amb mi fent potes, vale, que eren potes, i jo en 5 watts amb el Chinito i vaig fer 100 i pico contactes. Sí. En 5 watts. Bueno, ho provarem. Depèn de moltes coses. Segurament. És cert que ara els 5 watts et rendiran. D'aquí 5 anys potser necessitaràs el lineal. Clar, perquè canviarem de cicle. Ja ho he pensat. Perquè ara anem molt entre cometes. Ara amb poca cosa estem vivint uns moments molt guapos. A lo millor d'aquí 5 anys hem de tirar tots de lineal o tirar la ràdio. Torno a el que us deia al principi, sense haver estat immers en les lectures dels foros i tot això, la elecció final del lineal, ¿vale? Els lineals de transistors són una història, els lineals de vàlvules són una altra completament diferent. El meu lineal pot gestionar estacionàries amb una relació de 5-1. Clar. És que els lineals de transistors no poden gestionar això. Jo tot això m'estan mirant. Per tant, l'antena aquí és crucial. Vale? O sigui, que tu tinguis una estabilitat en l'antena és crucial perquè això et funcioni bé. Jo m'ho estan mirant allà, llavors, jo què sé, m'he plantejat, dic, a veure, precisament l'altre dia el grup de Tortugues Charlie Whiskey, que també tenen la secció de compra-venda, venia una Meritron per 400 euros. Dic, ostres... És una Meritron de vàlvules. De vàlvules. Però quanta potència necessites per excitar-lo? Ah, clar, això no ho he pensat, ho veus? Clar. 5 watts, jo crec que... És que jo crec que acabarem amb el PA50 i després otro darrere. Perquè és la combinació que amb l'Hermes tothom prova i tothom sap que funciona i tothom et pot donar un cop de mà a l'hora de configurar-ho. El pur signal ha de funcionar-te amb el lineal, amigo, i això és un tema que s'haurà de mirar bé. Clar, jo pensava l'RM Italy, dic que són 300, també el podria utilitzar amb l'Acom, saps? Són 640 i pico pavos. El Charlie Lima té un lineal de transistors connectat al seu Anan, al seu Apache Labs, amb Tetis. I ja l'ha enviat. És un que va fer un britànic perquè estava bé de preu, un lineal d'un quilo, ¿vale? d'un quilowatt. Tot automàtic, tot transitoritzat. Sí, el que tu vulguis. El rotllo de la combinació del Tetis pur signal i tal, jo estic convençut que ja se l'ha carregat 2 vegades als finals del lineal. L'ha hagut de portar a UK 2 vegades. Buah. Jo és que necessito alguna cosa... A veure, jo primer, jo estic amb el Xavi, jo no vull sortir amb 1 quilo, tot i que l'antena aquesta que tenim, em sembla, l'hem fet l'aguanta, però jo no vull sortir amb 1 quilo o 800 watts, no me'n recordo quan aguantava la que tenim. Però jo vull sortir amb 300. Jo 300, perquè ho hem parlat i també l'Alberto diu molt, de Riojanos diu, ¿para qué vas a llamar? Y lo que tú decías abans, ¿para qué vas a llamar si luego no vas a oír cuando te llamen? ¿Para qué necesitas tanta potència? Què passa? Sí que m'he trobat a casos que n'hi ha un PyLab, com tu l'altre dia, sense algú n'hi ha un PyLab, ostres, no n'hi ha manera de trencar el PyLab. Pues le enxufes la xitxa un momentet, trenques PyLab, fas el contacte i fora. Val? O si les condicions aquelles estan bé, pues comences a cridar a veure on arribes, no? Però... Oye, o sents una estació a Nova Zelanda i a la primera te contesta. Que jo també he fet Nova Zelanda, no a la primera, però que tengo vídeo, que grito ilusión y todo en mi vídeo. Me encanta fer-li el piqui. Pues, i és això. I a l'Hermes, pues, l'he demanat. De moment no ha sortit, perquè el vaig demanar farà una setmana, una cosa així. I, bueno, estan saturats i tal, sortirà el dia 10, m'han dit, de gener i tal. O sigui, suposo que de cara al febrer el tindré per aquí.
més o menys. Molt bé. Jo no correria, perquè jo crec que tens tant marge ara per fer proves amb un full SDR. Sí, no, o sigui... I un altre tema que deia el Xavi abans, remote. A veure... Passa que les nostres estacions, que són de Quita i Pont, posar remote a darrere és molt complexa. David, tu saps, perquè tu has fet proves amb el meu Flex des de casa teva. Sí. Què passa? Que jo no el puc deixar així. Sí, si això fos un radioclub que tingués una directiva, una antena fixa allà i tot muntat i tot ajustat i tot, tu pots deixar una estació en remot perquè no hi ha variació amb el setup, saps? No et pots confondre, ja està tot fet. Però nosaltres, que pugem l'antena, bajamos el màstil, canviamos la freqüència... Clar, és molt difícil que hi hagi unes condicions prou estables per de manera oberta i que tu no estiguis davant, encara que siguis supervisant, algú de fora pugui connectar-se i utilitzar l'estació en remot. Si a mi em passa, si jo estic a baix a la cuina amb l'iPad i tinc por de fer servir el remot des de la cuina... És el que anava a dir, tu des del menjador pots fer-ho perfectament. Sí. No, i ho faig, en recepció ho faig, però quan haig d'emetre i quan s'ha de connectar lineal, jo vull veure les llumetes en mis ojos, perquè... És que aquí, tema remot, ja, si comencem a parlar de coses, ja no només és la teva emissora o el waterfall i tal, és el lineal, que el puguis gestionar de manera remota. És que aquí, clar, yo, por ejemplo, una de las cosas que voy a ver al foro, la gente que es queixava de que ¿y cómo gestionas remotamente el lineal? Y yo pensé, ¿para qué quieres gestionar remotamente el lineal? Claro, si es un software, es un SDR, pues ja comences a explorar això també, no? Al Tetis, tu pots crear workflows en el Tetis de que quan ell veu que hi ha que sobrepassa 1,1,5 les... Si més enllà de la gestió que pugui tenir l'equip amb apagar-se o amb controlar-se o amb el que sigui, el software del Tetis permet que tu creïs workflows d'apagat o interrupció o no sé què en funció de les estacionàries, per exemple, o d'altres paràmetres, fins i tot del lineal extern. Sí. Si és que, clar, veus això, dius, hòstia, y esto lo puedo tener por 300 euros, ¿sabes? O sigui, és que no sé. Per això al final vaig dir, pues mira, el mòbil m'esperaré una mica. A veure, o sigui, que passa que... Si em trenca, tiraré de la contingència d'emergència. Tenim... Saps el que passa? Digues, Xavi. És això, que és això, l'Hermes té la connexió Ethernet, que ja directament et crea... O sigui, ja t'està creant la vinculació perquè el puguis fer servir en remot primer des de dins de la xarxa. No sé cap a fora, però segurament sense cap tipus de problema el pots gestionar des de fora. Jo que he començat a utilitzar l'AirSpy en remot ara per, lo típic, no? O sigui, en comptes d'estar connectat a l'SDR d'Andorra mentre estic fent coses per casa per escoltar no sé què, escolto el meu. Me l'obro amb l'AirSpy Network i em connecto des d'una aplicació de SDR en el meu. I escoltes des de fora i ja comences a donar aquests primers passos. Al final, la recepció en remot és relativament senzilla, però tota aquesta part, clar, si tens un Flex que té potència suficient com per no necessitar gestionar un lineal, etc., ok. En el moment en què fiques el tema del lineal, el tema de ROEs, el tema de... A mi em fa una mica de por. M'agrada molt, però, ostres, em fa una mica de respecte, eh? Molt, a mi també. Quan entra en joc la transmissió, quan entra en joc, perquè la recepció no hi ha problema, quan entra en joc la transmissió, què passa? Hòstia, que els nostres equips valen diners. I tant. I tots tenen sistemes. El 7300 té un sistema de salvaguarda. Jo l'he vist activar-se. Quan et passes de, no sé, sobretot en digital, saps? Quan l'antena no està ajustada i estàs fotent xitxa en digital, què acaba fent el 7300? Pum! Perd la potència. Jo això ho he vist funcionar. Avui m'ha collonit, per cert, petit parèntesis, perquè he arrencat el 10300 i se m'ha quedat quajadíssim. O sigui, què ha passat? Bueno, petit parèntesis, perdoneu que em sortia el tema. El veí del costat, a 4 metres, avui ha començat a instal·lar plaques solars. I he dit, mierda, ja tinc soroll, voy a tener todavía més. I a sobre, arrenco el 10300, començo a mirar i se'm queda quajadíssim el 10300. Però quajat era que no podia transmetre, no veia res al waterfall, no veia res de res. Clar, que per sort els menús em funcionaven. Li he donat reset, s'ha resetejat l'equip
i ha tornat a funcionar. Però no, deixa de ser l'havies software. acabat d'enxufar o estaves treballant amb ell? No, estava escoltant la banda, tal, dic, mira, pum, i cuajadíssim, hòstia, n'hi ha hagut un moment de colloni total, Dic, hòstia. Però A bueno, mi amb el 7300 m'ha passat que treballant en digital amb 80-100 watts, a lo que da l'equipo, home, però el cremes, sí, bueno, amb antenes que no estan ben ajustades estacionàries o a la banda de l'antena que no està ben ajustada estacionàries, arriba un moment que l'equip entra en autoprotecció. S'encén el TX, però no transmet potència. Bueno. I això ho he vist. Això ha sigut algun fallo del software reset i No sé. no sé. Jo dic que els equips d'avui en dia tenen això, tenen softwares Sí. de protecció, el meu lineal també té un botó que tu pots controlar manualment si està operatiu o no, perquè hi hagi tensió o no a la vàlvula. ¿vale? Però si ell detecta que té una sobrecàrrega, automàticament entra en mode de protecció i treu la mode operació, queda en stand-by. El 6400 també ho té. Però tu t'arriscaries a deixar que això passi si ho pots evitar? A ver si se rompe, que vale una pasta, tíos. És Clar, i aleshores jo no deixo que això passi. O sigui, jo necessito estar... Jo, de fet, estic mirant contínuament les estacionàries quan estic modulant. Sí. Per què? Perquè, hòstia, són equips cars, tio. No anem a petar un 7300 o no anem a petar un Flex. Jo, de fet, amb el meu software, amb l'UWF View, tinc dos indicadors, potències de sortida i estacionàries. Són els dos que tinc a pantalla ficat. Saps? I sempre miro que estigui a baix. Perquè no és la primera vegada que m'he equivocat i... Superimportant, això. I abans de començar off the record, us comentava que m'he posat aquí el potenció, bueno, a l'acoplador per tenir aquesta lectura precisament que ara no la tinc a Kefa. I, a més, és que a veure a Kefa ja m'ha passat de no adonar-me de que m'havien canviat les estacionàries i fotre l'aire als transistors finals. És una putada, sí, perquè en VHF no estàs pendent d'estacionàries normalment, amb un walkie o amb una cosa no estàs tan pendent, això és cert. Bueno, jo recordeu-vos que vaig cremar una emissora també amb VHF. Em va cremar al final per temes estacionaris. Peten. Per això s'ha de tenir molta cura del tema de la ROE, perquè tu pots tenir-ho bé i passar-te molt de temps amb la ROE bé, però un dia canvia perquè resulta que ha plogut una mica i t'ha entrat una mica el que sigui, qualsevol coseta, i tens una ROE de 1.6 i et foten l'aire a l'equip, Per exemple, jo vaig tindre un problema que un dels terminadors del cable, un PL, no estava ben acoplat i un dia va començar a fallar i no sabia i pum, se'm va començar a disparar la ROE i no em vaig donar ni compte perquè estava funcionant bé i de cop i volta es va disparar i vaig estar operant fins que em vaig donar compte. Per això jo sempre un ull a la ROE, sempre un ull a la ROE. És que si no, té massa equips. Disculpeu, mira, em fa molta il·lusió. Frank Rodríguez, molt bona tarda. Charlie 31, Foxtrot Romeo. Tenim un primer oient d'Andorra. Hombre. Bona tarda, Frank. Molt bona. Molt bé. Tu, Xavi, què? L'Hermes? Què? Exacte, és el que t'anava a preguntar ara. Jo ho estic estudiant. És a dir, la primera cosa és la barrera d'entrada, per mi, és més baixa que el 7300. Vale? Això és el primer. Em permet jugar molt més. I a més, com que jo el que busco és un equip per tenir aquí el QTH i que no sigui molt gran, que em permeti treballar bé, perquè llavors l'FTC en aquest serà el que m'enduré i no he d'estar canviant coses cada vegada que me'n vaig de vacances o el que sigui. Molt important tenir un setup permanent, estable al jack. Que no vol dir que no facis proves amb altres coses, però has de tenir un base estable. Sí, senyor. És que cada vegada ho tinc més clar i arrel de dels darrers estius, clar, o sigui, treure l'equip d'aquí per emportar-te'l de vacances significa canviar moltes coses, perquè a més, si et vols endur, per exemple, l'SDR, el que sigui, has de desconnectar tot i després has de tornar a venir i tornar a posar. No, millor tenir una cosa per tenir el QTH i un altre equip, un setup per endur-te de vacances, en portable o el que sigui. El 7300 jo no me l'enduria a portable, ni de vacances, ni res. Seria per tenir-lo aquí i fora. És molt gran. Clar, llavors, estic acostumat a tenir l'SDR Sharp aquí obert i treballar d'aquesta manera. Per mi, l'Hermes Lite seria fantàstic. L'única pega
La que estem dient, la dels 5 watts, que m'obliga a posar un lineal. I llavors entrem en el meló dels lineals que hem estat parlant abans. Una altra cosa. Una antena bona i 5 watts fas mogollón de coses, pero mogollón. Lo que pasa que es una antena, cuando digo antena buena estamos hablando de cosas... T'ho diré perquè una de les coses que faré serà provar durant un mes i pico, o 2 o 3, en 5 watts, perquè jo crec que el camí que jo seguiria en el meu cas serà anar-me'n al PA50 Plus, perquè és el que veig que tothom està seguint, i a partir d'aquí ja en un futur ja ho veurem. Val? Però de moment m'estaré, jo crec, 2 mesos treballant, és una bona... Fins que pugui estalviar o trobi un de segona mà que me'l pugui comprar. Jo he estat mirant això del PA50 Plus també i és una bona solució, però em fa molta por tenir-lo i que després diguis, hòstia, és que amb 50 watts... O sigui, si ara estem parlant, fixa't, que estem sortint amb 100 watts i estem dient, ostres, el Tomàs, que clar, que és que li crida a un Víctor Kilo i allà vamos, saps? I clar... No és només lineal, Clar, també és l'operador. No és només lineal. La ubicació, no. I tenir la sort... És l'operador, no és el lineal. No, l'operador... Aquí sí que no va l'operador. Aquí no va l'operador. No, home, operador bo sí que ets ja, Tomàs, jo crec que pots considerar... Només no em considero operador bo, el don de la poliglotia que tens, això ja fa. Però només sé xapurrear l'italiano. S'han pensat que era un espia. Sí. S'han pensat que era un espia perquè parlava en tots els idiomes. Quan vaig a fer pot amb ell, et dono més ràbia. Dentro de italià li parlen italià, dentro en francès li parlen francès, amb l'anglès com a idioma natiu. Vinga, va. Sí. Apaga, vámonos. Sembla que els del Duolingo estan alimentant la IA seva amb el QS català, amb els QS. Faig molts errors en anglès i després me'ls escolto i em fa molta ràbia, tio. Mira, jo només et dic, i que t'ho vaig ficar també en un comentari, els teus últims QSOs, ja sembles moltíssim a la manera d'operar que té el Calum. Dos canvis i fora. Dos canvis i fora. És que cada vídeo... cada vídeo del Calum me'l veig 10 vegades. És que és el meu referent amb tot. Aquest últim que estava muntant la Delta Loop, que per cert, és probable que la solució final d'aquí sigui una Delta Loop. Del Calum. La Calum no m'hi cap. Ha de ser una Delta Loop 20, 17... 12, 10 i 6. No puc posar 40. Però, a veure, no tinc multifreqüència i amb una Delta Loop puc tenir multibanda i high power. Sí. Amb les condicions que tinc ara de recepció. Tinc una qüestió, tinc una pregunta per tu, Tomàs. Perquè, clar, estem aquí de 30 megas cap a baix, parlant tota la tarda de 30 megas cap a baix. Tens bé a què fa? Tinc el walkie. Tens el walkie, però no has posat antena. No he posat ni antena ni equip. No he posat ni antena ni equip. Anava a preguntar si hi havia activitat. Sí. Aquí a Olot està la Carme, que és la persona, jo no diria de Catalunya, jo crec de tota la península, que és una radioaficionada que ha guanyat, o sigui, és brutal amb Charlie Whiskey. És una operadora de Charlie Whiskey molt, molt gran. I he estat parlant amb ella perquè ella va nedar a un club de natació que està darrere de casa meva. I passa molt sovint i veu... Perdona que et talli un moment. Quan portes el nou QTH? Un mes. I ja es coneix mig Olot, ha parlat amb la Carme. Sí. Ui, ara no ho puc explicar-ho aquí en parlar per YouTube, però un dia que estiguem fora de ràdio us explicaré anècdotes que fliparíeu. Pues no, la Carme... A mi em va agradar molt la del McDonald's o el Burger King quan van obrir el McDonald's o el Burger King aquí. Això on ho he explicat jo? El mossega la poma. Ah, sí, vale. I vaig flipar, el Vicric. És que van arribar tots amb les botifarres allà i amb els fasols de Santa Pau. I clar, no hi ha color, tio. Una hamburguesa del McDonald's, els fasols amb botifarra esparracada d'Olot, pues clar. Hòstia, és que ojo que és Fuentevejuna, això, Sí. És aquí... Uf, ja te diré. Bueno, total, que ella m'ha introduït... No hi ha molts radioaficionats, però nosaltres tenim un repetidor aquí al volcà de Santa Magdalena,
hi ha un repetidor a dalt. Jo el faig servir molt des de casa perquè puc connectar des de casa, a part que tinc el hotspot per temes digitals. Però jo no soc car... Mira, aquest any he descobert... Això és un tema que, si voleu, en parlem perquè donava per estirar el fil. I jo he descobert... A veure, no és que no sigui car de VHF a UHF. Me'n vaig endur ahir al Walkie i vaig estar parlant amb el nano aquest, a l'Equal fa 3 GNU, i em va fer una il·lusió bestial, perquè jo estava a 600 metres d'alçada i el tio estava a 2.550, que és el cim del Pedraforca, que no és fàcil pujar al cim del Pedraforca, que al cementiri de Saldes hi ha més morts caiguts escalant el Pedraforca que gent del poble, que està al peu del Pedraforca. Vull dir que em refereixo que és un tema complex, ¿vale? I em va fer molta il·lusió. Però jo no sóc tio de diari, a mi la quefa m'encanta, és que no puc evitar-ho, és que m'encanta, m'agrada molt. Sí. A mi també, però saps què passa? Que al final crec que la ràdio, el bo que té és que cada banda serveix per una cosa diferent. I clar, VHF serveix per connectar-te amb els que estan al costat, amb els veïns. Vale? I a vegades, per exemple, vosaltres ho sabeu, a la comunitat de CQ en freqüència, per exemple, hi ha gent d'aquí de la zona, hi ha l'Abel, hi ha l'Israel, hi ha el Javier, amb aquesta gent, clar, per exemple, tenim la sort de que arribem als repes i encens VHF i pots tenir el que tu deies, Tomàs, abans, d'una roda de tots i tal. Clar, no és de tots, però pots parlar amb la gent que tens a prop. I van apareixent gent, un dia apareix un altre, que són de la zona, que al final, per determinades activitats, per determinades coses, està molt bé conèixer els companys que tens al voltant. Però, mira, curiós, sí, i tens tota la raó, però és molt curiós. La roda que nosaltres fèiem des de Sabadell, que la trobo molt a faltar, i només estàvem el Jordi, l'Agustí, el Joan, érem 4 i anava afegint de tant en tant algú més. Era una roda que jo no podia... Jo me'n vaig a dormir molt d'hora i m'aixeco molt d'hora, per tant, i la roda començava a les 11 de la nit, de 11 a 12 a la banda de 10 metres, ¿vale? Jo no podia estar cada dia, però els dies que hi érem resultava superagradable, ¿vale? A 10 metres. Sí, clar. No estàvem a UHF. Ja. David, quantes vegades hem parlat tu i jo per UHF a UHF? Crec que una provant algun repetidor. Estàs en mute, em sembla. Perdoneu, és que com tinc soroll, de fons no vull que entri. No, sí, és això. O sigui, un parell o 3 hem parlat. O sigui... No som usuaris de VHF o UHF. És que jo... Aquí a Catalunya hi ha una roda, la roda catalana matinera, que és a les 8, de 7 a 8 del matí, que més o menys són 10 o 12 persones, més o menys estable, no? I jo me la poso d'escolta, la tinc d'escolta, però no entro, no participo. Alguna vegada sí que saludo, dic hola, perquè, hòstia, soc un escolta gairebé diari i no entro. Amb el que m'agrada parlar, no entro. Sí. No entro i no sé per què. O sigui, no em crida. No em crida. Jo t'entenc, perquè a mi em passa el mateix. L'AQF té una màgia que no té la VHF. La VHF és molt més instrumental, diguem. Vale? Però, bueno, simplement la qüestió és... T'ho preguntava perquè, clar, no sé si perquè això depèn molt de les zones. Hi ha zones rurals que tenen molta activitat amb VHF i hi ha zones rurals que no hi ha cap tipus d'activitat amb VHF. Vale? Aquí la VHF i UHF crec que és bona per la gent que fa sota, comunicar-te amb la gent que està fent cims als Pirineus, perquè estem a tocar i tenim molta, sobretot el que és Pirineu oriental, del que és d'Andorra cap al mar, inclòs el massís de... Em sembla que ahir us compartia una foto d'una parelleta que estava caminant al voltant i es veia de fons el massís del Canigó. Vale? Doncs aquí, per la gent que va a sota, o si ets un sota hunter, pots treballar amb UHF o VHF a moltes estacions i això sí que em mola, vale? Però em mola sortir jo amb el walkie a pillar-les. Sí, igual jo no faig sota, però m'agrada sortir amb el walkie i hòstia, de pic a pic o de trobar-los. No? Això és una activitat que sí que em crida l'atenció. I, de fet, estic esperant que no geli vale? per començar a fer alguna cosa més xula, perquè sí que he sortit a caminar, però, a més, jo tinc la sort de que puc sortir a caminar a fer coses així des de casa, caminant des de casa. No tinc que agafar el cotxe per anar a fer un volcà o... Sí,
això que dius és molt important, és una de les coses que jo vaig notar també quan em vaig mudar aquí a Pontevedra, el fet de tenir, aquí li diuen el rural, ¿vale? Però bueno, que és, jo surto aquí i són, en 10 minuts em poso a caminar i a 10 minuts ja estic al bosc i ja em poso a caminar pel costat d'un riu, pel bosc, etc. I no és com quan estava a Barcelona, que vulguis o no, encara que estiguis a les afores, si vols una mica de natura, Sí. Has d'agafar el cotxe i desplaçar-te a algun cotxe. punt. Sí, jo baixo, creuo el Fluvià, que el tinc al costat, aparto los patitos, que hi ha uns patitos allà al Fluvià, i ja començo a fer les pujades als volcans. Clar, vull dir que no costa res. Tinc 3 temes que vull parlar. Sí. Diu que hi ha un tema molt oblidat, que és la VHF SSB. Això ens ho diu GRN. Sí. És el gran oblidat i té tota la raó, que es pot fer banda lateral amb VHF. Tinc 3 temes que us vull portar a col·lació, que els tenia apuntats en el guió. ¿Vale? Mira, vaig a començar per un tema que, a veure si ho l'heu sentit alguna vegada i que, a més, te'l passo, i no crec que no ho has tractat tu, Xavi. Què són els radars OTH? Over the Horizon. Over the Horizon, sí. Es que sabe de todo este chico, ¿eh? No, però clar... No, perquè segur que ho ha estudiat per un capítol. Te acabas de xafar un episodi ja. Sí, amb el tema de les interferències dins de les bandes d'aficionat, etc. El que passa és que, bueno, clar, és que de fet tinc el contacte i tot per parlar de tot aquest tipus d'interferències. Això és interessant que en parlem, perquè heu vist alguna vegada que quan esteu en una banda amb una part fixa que fa... I que té com una mena de gràfic visual molt específic que el vas veient a 10 metres, a vegades a 15, a vegades a 20, a vegades a 40, a vegades fora de la part de radioaficionat, però és el mateix. Són com unes línies com molt especials que fa com una mena de pujades i baixades i amb un tros de, no sé, 10-20 quilocicles o més, veus... Això és radars over the horizon. És interessant, I això ho fan servir als militars, si no recordo malament. I aquí a Europa, i això està a la Wikipedia, us ho posaré, per a que ho obro i ho llegeixo. I expliquem que, clar, o sigui, tu quan fas servir un radar, quan tens una senyal de radar, la senyal de radar arriba de forma visual, estàvem parlant de VHF, de forma visual fins a l'horitzó. Més enllà no. Amb aquest tipus de radars aprofites els rebots per anar més enllà de l'horitzó i abarcar molta més cobertura d'aquest radar. Aquests radars van néixer a la Guerra Freda, durant la Guerra Freda, i molts d'ells s'han anat apagant al llarg de... Però encara queden diferents radars als Estats Units, a Europa. A Europa hi ha una a Itàlia, que és el que més ens dona pel sac aquí, perquè arriba molt fort i depèn de les condicions de banda rebota. I està a la costa... Bueno, és que a més no és una cosa que es publiqui, saps? O sigui, l'has d'anar trobant. Sí, era un tema que m'havia cridat l'atenció. Ho tenia apuntat perquè no sabia si n'havies parlat o no en algun capítol, era per... No l'he tocat encara. Fixa't. Encara. Gairebé 100 episodis i encara hi ha molts temes que encara no s'han tractat. Tenia un altre tema també apuntat i és... Jo no sé tu, perquè hem estat una mica parlant de les nostres històries, però al Xavi no li hem deixat parlar de cap de les seves històries i no sé si tens alguna cosa teva, abans que introdueixi aquest tema, algunes proves que hagis fet. Vas tenir una ventolada bestial que et va afectar la ENFET, no? No, el Carmelo la va tenir. Bueno, el Carmelo a Canàries últimament, sí. Bueno, aquí ventades moltes, però no m'ha afectat, de moment no m'ha afectat res. De moment la ENFET segueix en el seu lloc i ben posadeta i no he tingut problemes. Ara el que he fet ha sigut pujar, com que parlava el Juan Carlos, el Golf Romeo November, del tema de... Ens està escoltant per aquí, el Juan Carlos. Vale, doncs el tema del VHF SSB, precisament amb tot el canvi que he hagut de fer d'agafar-me una FTM 3100 per VHF que tinc aquí, aquesta no té SSB, que la FT100 sí que tenia SSB amb VHF i UHF,
Ara aquesta m'està donant a VHF amb el drive que porta, amb els lineals, amb el lineal fos, m'està donant 0,7 watts més o menys, i en UHF 0,2, 0,3. Bueno, però bueno, el tema de l'SSB l'he perdut amb aquesta. Però el que he fet és, ara tinc una Biquad 270, que és una antena de VHF, que és cúbica, són 70 centímetres de diagonal, que la tinc a dalt, me l'he posat a dalt, que guanyo 1,5 metres, 2 metres, més o menys, d'alçada, però molt més oberta. I llavors, bueno... Però diguem que és directiva. No és directiva, és polaritzada, és a dir, si poses el quadre d'una determinada manera és vertical, si el poses així és horitzontal. Vale? Okay. Varia d'aquesta manera. Clar, si fes SSB m'aniria bé perquè el podria posar en horitzontal, simplement donar-li 90 graus, un canvi de 90 graus i ja tindria en horitzontal. Amb aquesta estic rebent, per exemple, tots aquests dies les imatges de la ISS, de SSTV, i clar, molt entretingut deixar-lo posat, perquè no m'estaré aquí a les 3 i a les 4 de la matinada jo t'ho anava a dir. Què estaves fent divendres passat per la nit, Xavi? Clar, no, com a molt la primera imatge... Aquí tothom està vigilat. Sí, la primera imatge l'aguanto. Però, bueno, tinc unes quantes, eh? El que passa és que, bueno, els passes són fatals. El que em passa més o menys per sobre, guai, però els altres, si no, no agafo la imatge. I la sento, i el que més flipo és que em passes de la ISS per Costa d'Ivori, i està passant per Costa d'Ivori i la sento, La sento des d'aquí. Sento la trama de la SSTV, la sento, però clar, no puc agafar la imatge. Però, bueno, totes aquestes cosetes. I sobretot el que us deia al principi of the record. Estic organitzant tot això. Ara m'he posat el controlador del CG3000, el tinc a la paret posat allà una mica més cap allà. He posat aquí la taula, he fet lloc i l'he fet de catxarreo que tinc aquí. M'he posat la placa de silicona per poder soldar correctament, el soldador, el multímetre que m'ha portat Papa Noel, molt maco i que fa pitidito quan hi ha continuïtat, que abans no el tenia, etc. I estic aquí, doncs, bueno, ara ja puc començar a fer antenes, he de trobar un forat per poder fer l'antena de VHF, el dipol de VHF. Bueno, aquestes són les coses amb les que estic. El poc temps que m'agradaria tenir molt més temps per poder fer ràdio, però es van fent coses. Tenir el xac ben acondicionat és important. És molt important. Perquè és quan et venen ganes de fer... Jo, que sóc poc de catxarreo, ho reconec, però des que tinc la taula aquí darrere, la taula de treball, em ve més de gust fer catxarreo. Sí. Vale? Sí. I li perds la por. Li perds una mica la por. Clar, quan no tens lloc ni tens tot màniga per espatlla, vale? Clar, et fa com mandra, et fa com por. Ara, quan ja tens el soldador posat, ben posadet, el multímetre, tot i tal, dius, bueno, ara potser m'agafo un kit i em poso a fer alguna cosa... Bueno, no es veu massa, però em retiraré una mica. És que em segueix la càmera i no es veu. Bueno, a veure si hem d'anar cap aquí. Follow the leader. Sí, follow the leader. Bueno, allò és la taula de treball, ¿vale? Que a més té endolls independents, té la seva llum, ara veig bé, per fi, ¿vale? Té una llum que dona just al mig, puc treballar, i al costat hi ha una calaixera, que és on està el soldador, l'estany, els connectors... O sigui, tot el que va... Les poques coses que jo faig de catxarreo, tinc la màquina aquesta per escalfar quan poses allò de goma, que quedi tota la connexió ben agafada, i tinc el tèster, també, que per cert me l'he canviat darrerament, i és un tèster que l'apropes a la paret i et diu si hi ha corrent contínua, que és... Vamos, vaig amb el tèster per totes les parets de la casa, saps? No, a veure on hi ha. O sigui, no et servirà de detector d'RF, no? No, però com m'he mudat últimament i he tingut que fer 50.000... He estat fent catxarreo, però domèstico, saps? He estat instal·lant làmperes, instal·lant coses i aplics i de tot, i poca broma, és molt útil, perquè a vegades talles un diferencial que posa endolls o posa llums, però vés a saber de què llum i què endoll. Vale? Que n'hi ha per darrere ja, sí, totalment. Pues això va molt bé, parèntesis a banda.
Pues això, l'espai de treball és important perquè et vingui de gust fer coses. Tinc un últim tema, no sé si teniu més coses, però jo tenia un tema també apuntat, abans de si voleu ja dir les últimes, que és un tema que ha sortit aquests últims dies en el... Sembla que era el canal general de CQ en freqüència, que no recordo ara qui estava tenint problemes, no sé si era l'Abel o algú. No era l'Abel. En retorn de radiofreqüència en el xat. L'Òscar. L'Òscar tenia problema amb l'RF, sí, retorn d'RF. I és cíclic, Això sempre surt. Sí. És que... I a més és un tema. Tenim problemes, és que no sé. Però hi ha gent que... O sigui, quan el retorn d'RF és important, és molt frustrant perquè t'impedeix fer ràdio. Vale? No surts bé... Però què ràdio? Si al veí li encén la tele. O sigui, jo tinc una tele desendollada de baix perquè si jo em fico a fer ràdio, s'activa la tele de l'habitació. Amb quina antena? Amb qualsevol antena. És que això és el que jo he començat a donar... O sigui, jo tinc la sort que sempre he tingut molt poca RF. En el pis anterior tenia RF. O sigui, jo encenia la llum d'un ventilador del dormitori amb 15 metres. ¿Vale? Aquí és veritat que només estic treballant amb 20 metres, però fins i tot amb potència no tinc 0 RF, tinc 12 metres de cable i l'antena està aquí dalt. Sí, mira, jo, fins que no he ficat això, que es ven canviar l'Ultraflex 10, que m'ha reduït bastant i de més, jo en qualsevol banda, la que em ficava a treballar, la dona que està un pis a baix, li deixava de funcionar el teclat i el ratolí de l'ordinador. 100 watts. En 100 watts. Val. Fes el que fes. O sigui, fes la banda que fes. O sigui, ara depèn la banda, doncs noto més o menys, si depèn l'antena, noto més o menys retorn. I tinc 2 xoques. Tinc un a la base de l'antena i tinc un altre aquí a baix. Amb la ENFET. O amb la vertical? En les dues, perquè vaig movent el mateix cable. O sigui, jo tinc 2 xoques i amb això funciona. La gent em diu, és que potser estàs entrant amb molt senyal, no sé què dir. Jo no sé, però jo és com noto que mig puc treballar. I 40, quan em fico a 40... Jo el que he notat és que amb la ENFET, la meva ENFET Hallway, recordeu, les ENFET són, teòricament, és 40, 20 i 10. Perquè resoni a 15, ajustat a banda, normalment tenen una petita bobineta. Us heu fixat que les ENFET tenen una bobineta? Això fa que de 40 resoni a 15, dintre de la part que li ha de ressonar, però no deixa de ser una bobina. I jo sempre he aixecat que tenia RF quan treballava en 15 metres en l'altre pis per la bobina aquesta. Perquè les proves que jo he anat fent, i és una opinió personal, igual estic equivocat, crec que on hi ha bobina hi ha més possibilitat de generar RF. Ara estic treballant amb 2 palitroques, no hi ha bobina, sí que és veritat, i amb això, David, et dono tota la raó. Xoque, cable bo, i els Messi en Pauloni de connectors, i connectors bons, Messi Pauloni o similars, no cal que siguin aquests, ja no només l'RF, sinó molt soroll intern, no, el soroll extern l'agafes per l'antena i aquí no hi ha Cristo que te lo saque, però el soroll que pot agafar el cable o pot agafar el connector, que hi existeix, desapareix. Doncs jo no tinc RF, tinc 0 RF ara mateix en el xac. I estic treballant amb 500 watts. Una de les coses que a mi em preocupa, que parlàvem abans del lineal, precisament és la RF. Sí, perquè a la que li fiquem més xitxa, no sé, aquí això sembla una discoteca. Començaran a encendre i apagar la llum. I és que tenim antenes que no són antenes totalment ajustades, etc. Fa molta por sortir, o sigui, pujar watts perquè la pots liar molt parda. O sigui, pots començar a fregir les patates del veí. No sé si amb 300 watts n'hi hauria molta diferència, però bueno. Cap veí se m'ha queixat, però jo sí que a casa se m'encén la tele, deixa de funcionar el teclat, o sigui... Perdoneu, sabeu qui tenim per aquí escoltant? l'Eco Bravo 1 Tango Romeo. Hombre, Fabián! Saludos! Salutacions! Molt bé, maco. Buenas. No sé, a mi és un tema que em preocupa i em preocupa la gent que la té, parlant del que estàvem parlant en el canal, perquè és molt... s'hi talla molt el rotllo, no et deixa emetre, no et deixa treballar i quan la tens és molt complicat d'anar-la, de treure-la, d'eliminar-la. Jo n'he tingut molta.
l'he anat dominant. Mitigant. Vale? Amb els xoques i tal, però crec que també jo crec que també té molt a veure amb el tipus d'instal·lació que tens tu a casa teva. O sigui, si és de qualitat, si no és de qualitat. En instal·lacions antigues és molt fàcil que tinguis RF perquè t'entra per tot arreu. Depèn també de tot el que tinguis. Vale? O sigui, al final tu estàs emetent i gairebé qualsevol aparell electrònic és una antena, amb la qual cosa si tens el xac ple d'aparells, si no ho tens ben muntat, és molt fàcil. Nosaltres tres tenim un agravant i és que generem contingut d'àudio i de vídeo amb streaming, amb podcast, tens l'equalitzador de so, la taula de mescles, no sé què. Tots aquests elements afegeixen problemes a l'hora de... afegeixen o sigui, poden donar peu a tenir més RF inclús que no... Clar, que parlàvem abans. Et poso un exemple. Jo, el marc del Velux que tinc aquí, que és metàl·lic, jo si agafo moltes vegades estic millor apretant el PL o traient el PL i si estic amb els PLs a les mans i em toca això al marc, em fot un... O sigui, vale, no estoy solo. Pensava que em passava a mi. Això és estàtica. Això és estàtica o no? Mira, no sé si és estàtica, RF o... A mi em però passa igual. Només passa amb emissió. No. Jo abans de connectar, o sigui, quan estic muntant l'antena, a la que toco el marc de la Velux, m'hi pega cada enxamprada. Però això és estàtica. Jo no sé si és estàtica o, en el meu cas, hi ha la qüestió de que, clar, jo tinc el CG3000 a dalt, que és actiu a l'acoplador i és alimentat. I potser... Quants watts aguanta el CG3000? Ostres, no me'n recordo. Jo crec que són 150 o 300. Potser són 300, és que no me'n recordo ara. No me'n recordo ara. Perquè aquest és l'acoplador automàtic que tens a dalt. Sí. Perquè, vale, d'acord. A veure què diuen els oients, que encara segueixen, hi ha 8 o 9 persones encara per ahí donant voltes. A veure si algú de vosaltres ha tingut aquests problemes d'estàtica. Jo també he tingut problemes d'estàtica, i això va molt amb l'antena. L'estàtica l'agafa l'antena. M'ha donat tan fort que vaig tindre una vegada, se'm va fer un niu d'avispes i em van començar a picar i pensava que era l'estàtica. Saps? Em van fotre 2 picades i joder, com està avui l'estàtica. Fins que la vaig veure volar sobre meu. Dic, hòstia, les putes avispes. Perdó per... Saps? Però imagina't que et dona cada embrellada que flipes. Que flipes. I jo pensava, dic, estàs loco, no sé, jo què sé què passarà aquí. Menys mal, Xavi, que... Diu Juan Carlos de 100 watts. Això fa molt de temps que em passa, Sí, 100 watts aguanta el CG3000, així que tot allò que hem parlat de l'Hermes i del lineal i tal, com a molt el de 50 watts i fora. Però, en el meu cas. Però sí, tio, de la fiblada aquesta, i em passa molt sovint, Em passa molt sovint, estar amb els peles, et toca el marc de la finestra, pam! I a mi, jo et diria que, perquè si fos estàtica, em passaria en altres situacions també, i no em passa. Però l'estàtica... Perdona, l'estàtica de la ràdio, la que queda en el cable, la genera, si no ho tinc mal entès, és l'antena. El vent, l'antena fa... Abans de transmetre, quan estic muntant l'antena, em dona. Està comprovadíssim. Perquè l'estàtica queda acumulada en el cable, en el coaxial. Quantes hores queda acumulada? Fins que no descarrega. I per això és important, perquè no ho tenim... Tenir-ho bé a terra. Tu teniu toma de terra en els equips perquè jo no la tengo i vosaltres tampoc. Pues el zurriagazo ve per aquí. Ni l'antena tampoc. Perquè l'antena tinc radials, però no tinc presa de terra. Explicació no nostra, sinó d'un expert. És que, Juan Carlos, il·lumina'ns. Diu, el coaxial es un condensador y la tensión de ruptura es de 2.500 volts. Te puede dar un buen latigazo. I això és el que esteu sentint. La estàtica acumulada en el coaxial com a condensador. I això com ho descarregues, Juan Carlos? Amb una toma de terra, no? Un cable de tiquití i ja està. Així. Amb el boli, sí. És que no sé què fa aquí. Hauria d'estar a la pantalla. Convida'l, Juan Carlos. Clar. És veritat. Que vingui algú que sàpiga del que parla. Pobret, allà el vam escriure. Ara li has donat, David. Ara li has donat. Sí.
Bueno, El tenia... Fabián deu estar pensant, i aquests tres aquí... Inútil, parlant sí, sí, d'aquestes també. coses, no tenen ni Estos pajolera inútiles idea. aquí. Saps? O Bueno, sea, diu, si no hay otra, la tierra eléctrica del enchufe conectada a los equipos. Ja, cert. Sí, però la tierra elèctrica, realment, jo, per exemple, aquí, en aquest pis, jo dubto que tingui tierra Ho elèctrica. estava pensant. Dic, jo no sé aquí si ho És que miraré. no. És que per això deia abans, amb el tema de l'RF i tal, que depèn molt de la instal·lació que tinguis. Si és una instal·lació fetent, ben construïda, tal i qual, fantàstic, tens tomes de tierra, tal i qual. Aquí jo dubto molt que tingui toma de tierra. Aquí hi ha toma de terra. Us ho puc dir perquè he estat col·locant aplics, làmperes i de todo tots aquests dies. I sí que està i sí que funciona. Si no teniu... Com era aquella foto? No sé qui la va posar. No sé si va ser aquí o en un altre fòrum. No sé, ho he vist. Que es veia una xeta, saps la típica xeta d'això? I allà va la massa. Sí. Els enginyers alemanys que posen la xeta allà. Sí. Ostres, és que eren altres temps, t'explicaven les coses. Avui et venen Sí, les bueno, però instruccions això no en pots fer-ho xinès. així perquè et pot donar un zurriagazo a la dutxa que te quedes allà, no sé. Sí. Bueno. Eso sí que hace condensación. Sí. Doble condensación. Vale, jo tenia aquest tema últim, aquest petit llistat de temes dintre dels temes per parlar. El tester, sí, mide entre tierra i neutro. Diu has de tenir menys de 10 voltios. Això vol dir que per comprovar que realment tens toma de terra. Vale, apuntado. Pues lo que hace tener a alguien que sabe de qué collons pasa. Es que claro, es que así da gusto, tío. Déjate de IAs, es nuestra IA particular. Sí. J. Charlie. J. Charlie. Charlie, la IA de los radioaficionados. Anem tancant, si us sembla. A mi se'm passa tan ràpid, tio. Quan fem aquestes xerrades passen brutalment ràpides. No sé si voleu comentar alguna cosa de novetats, nous projectes, alguna cosa que teniu en mente. Ja t'ho he explicat tot. O sigui, tinc que llegar mòbil un any més. Has de venir-te per aquí, David. Tinc ganes de que pugis aquí. Sí, el que passa que... Pensa que nosaltres podem fer pota des de l'habitació, perquè jo estic dintre de l'àrea volcànica i, per tant, estic dintre... A veure, no ho faig perquè necessito sortir al carrer amb tota la parafernàlia, ¿vale? Però tècnicament podria fer Parks on the Air des del shack. Ho intentaré. Buscarem un dia i em puixo, segur que puixo. No sé quan. Ja no li dic res al Xavi, que ja vam quedar que havia de venir per aquí i tot el rotllo. Sí. Mira, el Nadal que ve toca anar per allà. Pues mira, podríem quedar algun dia. Podíeu fer una escapada els dos si teniu l'oportunitat i passar-vos per aquí. I fem contactos con Nueva Zelanda. Jo necessito acabar de decidir quina antena poso, tios. I necessito una antena que sigui multibanda i que aguanti 1 quilowatt i no sé què fer. Perquè crec... O sigui, les antenes verticals han de tenir radials. O si no, han de tenir algun sistema que... I clar, jo no puc posar radials perquè tinc la taulada aquí sobre, no tinc espai per tirar radials. Que tiro els radials per damunt de la taulada? No té sentit, no sé. No sé què fer, no sé què fer amb les antenes, estic dubtós. En aquella època que vas estar explorant la Loop... No, la Delta Loop, que no necessita... El problema és que jo només tinc 4 metres. O sigui, jo tinc una terrassa que fa 4 metres. És que ni amb UV invertida, perquè no tinc angle. No tinc angle d'estirar-la. Excepte que me'n vagi el veí i li digui oye, vecino, déjame que ponga aquí tu... No puc. Mira, et pregunta el Fabián fins a quina banda. A veure, les que jo més treballo són 10, 15, 20 i les guard del mig, ¿vale? 10, 15, 20. Home... Clar, si no vols baixar a 40, tampoc necessites tant espai, eh? No, amb una Enfed Hallway de 10 metres, no? No de 20, perquè la de 20 és per 40. Clar, seria de 10 metres. Això podria... I al final, amb un màstil de 6 metres... Enrotllat tu pots tenir 10? Sí, enrotllat pots tenir, però si fas 6 i després baixes... 4, sí.
Vull dir, dius que tens 4, doncs 6 i una mica més, que a més en diagonal tens espai per posar aïllador i tot. Bueno, tampoc. Aquesta me l'he mirada, Juan Carlos. Diu la... És el Juan Carlos? No, és l'Ecobra. És el Fabián. Fabián. Diu la Highgain AV620, que crec que és una vertical, veritat, Fabián? Jo diria que és una vertical, sí. És possible que sigui. El que passa és que aquesta antena fa 6 o 7 metres, em sembla, d'antena, el que és la part emissora, la part vertical. Vertical todoterreno, radiales incluidos y muy cortos. Vale, perquè té els radials així que es fan... El problema és que jo estic de lloguer. Aquesta no és casa meva. Aleshores, l'altra sí que podia fer el que volia, però aquí no puc i aleshores tinc que ser ultra cautelós de no generar massa impacte visual, no envair els àtics dels veïns i tot el rotllo. 6 metres, tio. Sí, sí. Ja l'havia vista. Bueno, a veure, ara mateix tinc el dipol que comença a partir de 4 metres i mig d'alçada. Vull dir que 6 metres. Sí, s'havia ficat-li. No seria tant, Tomàs? O sigui, és 1,5 metres més, no és tant. Això o una Delta Loop. O la 640, que suposo que serà més d'això. Merci, Fabián. Et prenc nota, perquè jo tinc aquesta incertesa i no sé què fer. També és veritat... Fabián és com el d'Alberto Riojanos, fíjate. Sí, és garantia, Sí. O sigui... Però... L'únic que penso que, i perquè no ho he provat suficient, no he tingut l'oportunitat de provar-ho, és el que em faltaria provar, encara que fos una vertical... Sí que he provat la vertical, però en configuració pota. He posat a la terra de la terrassa el Magic Carpet, he posat el trípode i he posat el palitroque, ¿vale? A 20 metres. I funciona bé, funciona relativament bé, no té molt de soroll, però clar, no és una configuració lògica, perquè en la que he intentat elevar-lo, em diu, i el ground plane d'on està? Sí, perquè tot i connectar el palitroque vertical alçat contra la Magic Carpet, si no està a terra l'antena, te dice que nanai, que jo això no ho sabia. Jo pensava, bueno, le hago el plano... Claro, li faig el ground plane en Caracas y le pongo el palitroque en Massachusetts. Tiene que funcionar, ¿no? La toma de tierra aquí por osmosis. Sí. Claro. No, però hi havia un cable que connectava un lloc amb l'altre. Bueno, no. Ha d'estar tot en el mateix... Sí. És tonteries d'inexperto que em va passar. Bueno, hauria de provar una vertical amb radials o amb poc radials, que és que no tinc espai. Però també volia saber quin nivell de soroll tinc, quin nivell de rendiment tinc amb una vertical, abans de decidir-me. El que sí que sé és que el dipol de 20 metres aixecat a 4 metres i mig sobre la terrassa, que està per damunt de totes les antenes i tot el que hi ha, perquè jo estic just, aquí dalt estic just a dalt al terrat de l'edifici, al sostre de l'edifici, i no té... O sigui, ja són les teules, no hi ha espai, no hi ha la cabina de l'ascensor, no, res, aquí són les teules. Bueno, com jo aquí, no? O sigui, que aquí ja tinc teules. Exactament igual que tu. Que bona la que diu el Fabián. Què diu? Deslocalizar la contraantena. Si lo inventamos, nos forramos. Sí. Pues Juan Carlos, venga, va. Esto es cuestión de inventiva y buscar soluciones. Con fibra òptica, a veure si... No. No, sí. Bueno, no, sí, però sí que està inventat. Es diu DMR. DMR. Clar, es diu DMR perquè, clar, amb DMR, oblida't, no necessites... No tenen ni res, clar. Sí, ara entenc la història. Per què anava a dir-vos això? Bueno, ja feia que ha de fer proves. L'únic que sí que puc dir amb coneixement de causa és que el dipol rígid portable amb els Chameleon, no? amb els làtigos aquests de 5 metres per banda, rendeix bestialment i escolta molt bé. O sigui, a 4 metres i mig per sobre del terrat. Per wifi. Per wifi. També. Bueno, no sé, és qüestió de pensar-ho. Algun tema més que vulgueu treure damunt de la taula? Alguna cosa més que vulgueu comentar abans de tancar la paradeta? No, el que dèiem al principi, que... Tenia moltes ganes de xerrar així. Falta temps per fer ràdio i poder experimentar. O sigui, tenia... Jo, quan vaig començar les vacances, vaig dir, me voy a hinchar. No ho puc fer? Però, David, tu has estat molt actiu, has fet molta pota últimament, una mica de pota. Però vaig fer una el Xavi també, el Xavi ha fet bueno, i a l'episodi dels Faros, que te voy a contar, super... És que té un punt romàntic, tio, allò que és...
Bueno, el Xavi s'ho curra cada setmana. O sigui, el Xavi... Però va sortir, sí que s'ho curra cada setmana. es va anar amb una barquilla, bueno, amb un ferri, no sé què era allò. Quan va fer el Pota fa temps. No. Això va ser quan vaig fer el Pota a l'estiu. Però sí, o sigui, però clar, sí, jo he fet els faros, he fet el conte, he fet el no sé què, no sé quantos, però tinc ganes de fer ràdio. És que tinc ganes de fer ràdio. Tinc ganes d'agafar i dir... Tengo todo el día para hacer radio. ¿Vale? Empiezo por cacharreando, me hago una antena, la pruebo, tal, me pongo en 20 metros. Això és el que vull. El David ho sap perquè ho hem fet, sempre que sortim ho fem així, però t'has tu convidat, Xavi. Si ets capaç de venir aquí de cara a l'estiu o d'on sigui, podeu coincidir, podeu desplaçar-vos aquí, a part que tinc moltes ganes de que veieu el Xac i feu proves i tal, amb el Pota setup que portem amb en David, de que podem treballar simultàniament 40 i 20 metres amb els filtres addicionals, ens n'anem al mig de la Vall d'en Bas, amb el lloc on jo faig Pota, que és molt xulo, i anem a fer aquell dia Pota de la part volcànica. Vale? Vamos, jo encantat. Esteu convidats de fer aquella activitat, que és a més molt xula perquè és allà al mig de la Vall d'en Bas i al peu del Puig Sacalm. I jo activo amb Beakefa, amb el walkie. O sigui, vull dir... Hem estat treballant asseguts a 1,5 metres de distància a la mateixa taula portable de càmping. El David aquí, jo aquí, i les antenes estaven 5 metres o 6 metres, o sigui, no. La mateixa antena. I amb els filtres funcionava perfecte, no ens interferíem. I al final 100 watts cadascú. 100 watts cadascú, sí. És fantàstic, això. Funcionava quan molt. Arribes a aquest punt de tunejar el setup, per tant... És que també l'altre dia, és una reflexió que feia l'altre dia, deia, hòstia, quan tinc temps, no tinc les eines. I quan tinc les eines, no tinc temps. Saps? Perquè passava, em feia falta uns adaptadors. Un adaptador, un sol adaptador de connector N a PL. I per això no puc... Clar, tio, i no el tenia i no podia ajustar una antena perquè no el tenia, el vaig haver de demanar a Amazon que m'arriba, que no sé què, que tal... I dius, ostres, avui tinc temps, no puc fer tot això perquè no tinc les eines. I quan tinc les eines el que no tinc és temps. I estem en un bucle infernal que al final... Això et va passar a casa o al QTH de vacances? Aquí, aquest cap de setmana. No olvideu també una cosa, que ràdio és el que vam parlar aquell episodi que vam fer amb el Fabián, una mica raro, que vam fer amb tu, Xavi, de fer freqüència. Que és tot el que... Sí, o sigui, ràdio no és només la part d'estar operant, és tota la part prèvia i posterior, o sigui que no... N'hi ha moltes maneres de fer ràdio, no només davant del micròfon. No, en aquest sentit fem molta ràdio. En aquest sentit fem molta ràdio. Perquè ara mateix estem fent ràdio d'una manera... O mirant vídeos de YouTube, perquè som consumidors de molts vídeos de YouTube per aprendre moltes coses de ràdio. I una cosa que és molt important i que el Xavi ho destaca, tu vas destacant, és un tema recurrent que va sortint, ho esmentes en els capítols de CQ en freqüència, i és de donar importància a la gent que escolta ràdio, als radioescoltes. Vale? Perquè no tenen indicatiu, no surten, no transmeten, però estan allà, són ràdio també, fan ràdio també. I a part que nosaltres tenim un passat de radioescoltes, vale? Però ara últimament, com estic aquí tancat a la banda de 20 metres, vale? I no puc transmetre, puc escoltar les altres bandes, però no puc transmetre, m'he tornat un radioescolta addicto de moltes coses. Per exemple, jo escolto molt 40. No transmeto un 40, però escolto molt 40. Vale? Bueno, i de fet, la manera que faig més ràdio es diu YouTube. Jo consumeixo molt YouTube. Molt YouTube. Jo tinc 2 comptes de YouTube. Tinc la meva compta personal on n'hi ha de tot, videojocs i de tal, i després tinc la compta de ràdio, on publico els directes, però la tinc també perquè així l'algoritme només em recomana temes de ràdio, no em fica merdes per enmig. I puc anar a saco a veure temes de ràdio. I quan vull veure alguna de temes, canvio amb aquell compte i exploro amb l'algoritme i em surten... Jo el compte de YouTube meu personal no el faig servir, el de Mossega la Poma de tant en tant, però el de Catalonia Ham cada dia, tio. Perquè és quan et recomanen tot, o sigui, a part dels followings que ja... Jo dino a la cuina i estic mirant el YouTube de ràdio. Perquè tinc temps i al final també els aficionats el que fem molt també és escoltar les bandes. O sigui, jo és obrir SDR Sharp,
i a veure què hi ha aquí, allí, allà i acollar. O sigui, 20 metres, 10 metres, shortwave, radiodifusió, bueno, una mica de tot, no? I a més t'enganxes, i a vegades ho penso, que és super tonto, a vegades m'estic allà escoltant un QSO i no hi entro, l'estic escoltant i dius... Si a vegades estàs fent mica coses i tonto, no pots dedicar-hi temps a parlar... Ja. Hòstia, abans d'acabar, us he dit això de les antenes, de coses, de canvis, pum. Hi havia una reflexió que és oportuna que la faci avui perquè demà ja és l'últim dia de l'any. No renovaré la llicència de concursos de l'Eco... l'indicatiu. Sí, a l'Eco Delta 1, al Eco Delta 1 Alfa, sembla que és. Perquè m'he donat compte aquest any que jo no sóc un tio de concursos. Perquè ets un romàntic. Perquè ets un romàntic. No, saps el que passa? Sí, passen dues coses. Una, em canso. O sigui, no aguanto tantes hores. Bueno, però és normal, tio. No, però és que... Sí, és que quan faig directes fent HF, jo en una hora jo ja m'aixecaria i me n'aniria a veure aigua, no sé què. O sigui, i després tornaria, però haig de fer un interruptus, vale? Perquè mentalment em canso. I em canso en el sentit de que ja no em ve de gust continuar fent-ho. La primera estona em motiva, però al cap d'una hora ja m'he desfogat, ja m'he tret de sobre la història. Això ho pots fer amb el teu indicatiu personal, pots anar al concurs, fas una estona, pares, desconnectes... Sí. Però per això és millor fer activacions d'indicatius especials. M'agrada més fer això que no fer concursos. Això una. No sempre n'hi ha l'oportunitat de... No sempre tens això. Això és cert. I dos, el que fas amb un indicatiu a banda del teu no entra en el teu indicatiu. Això, clar. I això em fa molta ràbia, perquè en concursos haces las illes del Pacífico Malásico, ¿vale? I no te cuentan. I això fa molta ràbia, ¿vale? Clar, això a mi em tira molt enrere agafar un indicatiu de concursos. Jo no vaig a guanyar, jo vaig a passar-m'ho bé, a passar l'estona i agafar DX que a vegades no tinc. Doncs clar, si ho fas amb un especial, olvídate d'això. Però, a veure, en l'últim concurs de 10 metres a SSB, el de la Yaru, que aquest fa poc, ara serà el desembre, jo vaig participar. Vaig estar... Bueno, era dissabte i diumenge, jo dissabte no podia perquè estava en família, estava fora i diumenge tenia una estona. ¿Vale? Vaig fer 50 o 60 contactes, no vaig fer més. Però és que no tenia ganes de fer més. O sigui, els que vaig fer els vaig fer amb molta il·lusió, però és que després no tenia ganes de seguir. I això vol dir que jo no soc un tio de concursos. No ho soc. O sigui, s'ha d'admetre, s'ha d'acceptar. Però bueno, no per fer el que dèiem, per fer concursos no necessites l'indicatiu. O sigui, surts amb el teu i fas l'estona que vulguis i a córrer. Sí. I ja està. Sí, a més, jo crec que el fet d'agafar un indicatiu d'aquestes característiques és per agafar-lo, mantindre'l, fer-lo gran, ¿vale? Sacar-le lustre, no? Que diuen en castellà, no? O sigui, posar l'Ecodelta 1 no sé què al més alt. Clar, si al final sí, ho proves, no et sents còmode fent-ho, doncs treballa pel teu indicatiu i ja està. I s'han donat... També és veritat una cosa, s'han donat dues circumstàncies aquest any, ¿vale? Una, que els concursos passen en cap de setmana i jo tinc menys disponibilitat, segons com, els caps de setmana per fer coses. Sí, no puc tancar un cap de setmana per un concurs. Puc estar un rato un diumenge, puc estar un rato un dissabte, tot. Això una. I dos, que he hagut de canviar de QTH. Sí. Que moure's tot i moure-ho tot no és fàcil. Tomàs, reconeix que t'has trobat un altre cap de cavall al llit i has tingut que retornar l'indicatiu. Sí, però no vull dir-ho obertament. Bueno, era una reflexió que la volia fer en públic i la volia compartir amb vosaltres perquè així com activar un indicatiu especial mola i m'agrada molt i ho dones tot en una hora, saps? En una hora i mitja. I després, durant 2 o 3 dies, no? Si dura una mica de temps, els 2 o 3 dies que no hi penses, o aquell dia no, i el dia següent ho deixes anar tot en una hora, ¿vale? Com un sprint, i ja t'oblides fins al dia següent, saps? No cal estar ja les 24 hores delante de la ràdio, que és el que a mi m'agòbia. O sigui, a mi m'agrada fer aquest sprint com el Pota,
Què estem fent, Pota? 2 hores, 1 hora i mitja? Sí, ja no... Perquè entre que muntes l'antena, publiques en el Pota i comences a fer crides, en 1 hora i mitja ja has tancat, ja has fet 150, 200 contactes com a molt. Això m'agrada i després ja me n'oblido, però estar 48 hores un cap de setmana pillat amb un concurs em desmotiva més que em motiva. M'agòbia. Perquè jo no m'ho prenc així, jo m'ho prenc doncs, per sortir, passar-m'ho bé, provar l'equip i ja està. Però sí, t'entenc perfectament. Bueno, era una reflexió que us dic que volia compartir. Molt bé, nois, deixeu-me que doni... Portem 2 hores, avui ha sigut un dia bestial. Gràcies a tots els que esteu o heu estat en el directe a YouTube. No vull deixar ningú, però és que ha sigut molt. I molta gent... Com has publicat a con freqüència, Xavi? No. Ah, pues... ha vingut molta gent, Fabián, todos habéis aparecido. Sí. Que bé, i a l'Abel també. Em fa molta gràcia. Estic molt content de poder contactar via ràdio amb ells, amb molts d'ells, sobretot de la zona 1, que ja no dic Carmelo i altres, però que no tenia possibilitat de contactar i des d'aquí dalt és molt més senzill i em fa molta gràcia de poder-los contactar. O sigui que gràcies per estar en directe. Gràcies, majos. És que és molt bona gent, Xavi. Sí. Xavi té una comunitat... Mira, el que faltava ara, el Juan. Con el Fanuel Alfa Delta. Sí. Vienes cuando acabamos, Juan. Se corre la voz y... Pero te lo puedes volver a revisar, no te preocupes. Tampoc... A veure, clar, nosaltres som bilingües i és molt... I a vegades quan és bilingüe gairebé de naixement, et dones per fet que aquesta dualitat que tenim en el cap i que no ens costa de fer el switch la té tothom i no és així, ¿vale? No, I encara que les llengües siguin molt similars, sé que a vegades pot costar una mica, menys si has estudiat a la UOC. Com la Bel. Si has estudiat a la UOC com la Bel, ja ho tens, per la mà, Gracias a todos, majos. Ha sigut... Ara ja no sé de quina llengua parlo. Ha sido un placer teneros aquí en compañía. Muchas gracias. Em fa molta il·lusió que hi siguin tots ells. I David, Xavi, bona entrada d'any. Igualment. Que tingueu bona entrada d'any, que el 2025 sigui com a mínim igual que el 2024, de bo, i res, seguirem escoltant-nos a les bandes. A veure si trobem temps per fer més ràdio i disfrutar. Al David no li dic res perquè ja parlem molt. A tu, Xavi, només dir-te una cosa. Segueix amb Teco en freqüència. És una experiència tan maca ser oient. Ja no dic produir-ho, que és molt cansat, però ser oient és un plaer. Gràcies. Jo ho faig amb aquesta idea. O sigui, ja ho vaig dir una vegada. Faig el podcast que a mi m'agradaria escoltar. I, per desgràcia, hi ha episodis en què, bé, per circumstàncies, per actualitat, pel que sigui, no es pot arribar a un punt X, que és aquest punt que jo tinc en el meu cap, però bueno, seguiré intentant que setmana rere setmana, almenys de cada uns quants, hi hagi algun que valgui la pena escoltar-se. No, tots tenen... A veure, hi ha temes que et poden interessar més o menys, però tots tenen una feina que s'ha de reconèixer. I té un valor addicional que és el punt de trobada. Sí. Vale? I vull reconèixer-ho, o sigui, t'ho vull reconèixer perquè jo crec que t'ha d'estimular que continuar fent de hub, de punt de trobada. I t'haig de donar les gràcies perquè és un punt de trobada molt... que està molt bé. De gent molt diversa. I de gent que sap molt, de gent que és molt entusiasta, és que hi ha de tot. Hi ha gent que sap molt, hi ha gent que és superentusiasta, hi ha gent que vol aprendre. Bueno, és el que és. David, Xavi, moltes gràcies. Oyentes, muchas gracias a tots els que esteu per aquí. Feliz año a todos. Que vagi molt bé. Feliz año nuevo. Ens retrobem amb el Social Gathering 13, viernes 13. Ojo. Us deixo que tinc esperant el Nicolàs i el Sergio. Vinga, Nicolàs. Els tinc aquí esperant a que acabem per començar a gravar. Una abraçada al Nicolàs. Vinga, adéu-siau. Adéu. Estem fora ja. Vinga, guapos, cuideu-vos.